Bon dia a tots i a totes. Anem a començar la sessió ordinària del ple d'avui, 10 de setembre de 2018. I el primer punt és el 89/2018, dació de comptes de decrets i resolucions d'alcaldia de conformitat amb el que disposa l'article 42 del Reial Decret 2568/86 de 28 de novembre. Algun portaveu vol fer? Sí, senyor Manrique, té vostè la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buen día a todos. Yo comentar varios puntos que he visto sobre las resoluciones. Una sería respecto a la resolución 2240, que refiere a lo que son las subvenciones que se pagan de campañas publicitarias a la revista Parlem, en concreto a las campañas respeto y limpieza el entorno urbano, que se han dotado de 333 euros, las actuaciones musicales Fiestas de Santa Quiteria por 700, de información de apertura de la oficina de rehabilitación otros 333 euros, la campaña promoción actividades UNED Senior con otros 333 euros y, por último, de las ofertas escuelas de verano y concursos escolares por otros 333 euros, haciendo un total solo en estas campañas de 1.700 euros en esta revista, que se financia en parte con fondos públicos y que sí que quisiera que valoraran que a quienes les están llegando estas campañas publicitarias, ya que me consta que se reparten solo a las empresas que se publicitan en la propia revista. Por lo tanto, considero y deberían de considerar ustedes si es viable que se esté pagando, como he dicho, 1.700 euros en la promoción de estas campañas y que solo tenga el alcance a quienes colaboran con la propia revista. Respecto a la resolución 2226, para la contratación de 14.176 euros a Ricardo Pérez Materiales SLU para la construcción de una réplica de vivienda a escala por alumnos de la escuela taller, sí que me gustaría que nos explicaran en qué consiste esta construcción de esta réplica y este gasto de 14.000 euros. Porque he llamado esta mañana a la chica que está allí y estaba esperando a que me contestara y no me ha devuelto la llamada. Espero que ustedes, pues al menos, pues den sabida cuenta de a qué refiere esta contratación. Respecto a la resolución 2249, se concede devolver el 78,92% de la obra no ejecutada del impuesto de construcciones, instalaciones y obras, lo que es el ICIO, y que corresponden a 83.541 euros sobre un 100% de 105.855 a la constructora Torres Cámara. Yo simplemente sí que me gustaría, si de alguna manera se ha consultado a Consellería si se mantiene algún tipo de sanción por incumplimiento del contrato y que pudiera conllevar a retener esta cantidad por parte del Ayuntamiento. No sé si se está a tiempo y se puede hacer esa petición por el incumplimiento de contrato y se tuviera que retener esa cantidad para hacer frente a la sanción que pudiera derivarle a la propia empresa. Sobre la resolución 2271, sobre la liquidación de horas a Pedro Timón Garzo, que por 80 euros extra se le abonan 2.436 euros, lo que son de fiestas de Santa Quiteria, asistencia al mercado central y playa, esto es inadmisible y no se puede aceptar. No se puede estar pagando a razón de 30,45 euros por hora. Esto es increíble. Y aquí yo sí que quiero hacer constar nuevamente lo que es la mediocridad al equipo de gobierno en cuanto a que pueden movilizar al personal contratado con los diferentes planes de empleo arreglo a las necesidades públicas a un coste considerablemente menor, no beneficiando a unos pocos a precios de horas que son insostenibles, algo que al parecer, como no les toca su bolsillo, consienten y siguen tolerando. Les vuelvo a repetir por enésima vez que si tuvieran que pagarlo de su propio bolsillo no lo permitirían. Lo mismo en esta ocasión también sobre la licitación de horas del SMML, que entre sus siete miembros se les conceden
casi 14.000 euros por 596 horas extras, una media de 23 euros por hora. Esto, repito, es increíble, insostenible e inadmisible que por estas que por horas extras solo del mes de mayo y con motivo de las fiestas locales de Santa Quiteria se estén pagando estas cantidades. Nuevo claro ejemplo de mediocridad de quienes nos gobiernan, que teniendo la potestad de movilizar al personal contratado por el ayuntamiento atendiendo a las necesidades, gira la vista hacia otro lado. Y nada más, muchas gracias. A vostè, senyor Manrique. Alguna qüestió més? Algun portaveu més vol intervindre en aquest apartat? No? Segon torn de paraula. Considere almenys si se pot respondre a lo que és la consulta de l'escola taller, d'aquests 14.000 euros, i la possibilitat o el prec de mirar a veure si conselleria d'alguna manera se li pot retindre mitjançant l'Ajuntament i sos 83.000 euros en base a poder fer front a possibles sancions administratives a l'empresa Torres Càmera. Moltes gràcies. A vostè, senyor Manrique, mire, no fa falta ni que metri les que vol que li conteste, que li les conteste tot. Quan a la revista parlem, a part de les persones que vostè ha dit, pues tots els que estem així ho sabem, que se venen també en els quioscos de la localitat, se poden adquirir per tot el món, o sigui, per tot aquell que considere. No sé jo exactament les ventes de la revista, però sí que entenc que aplega molt de públic i això és el motiu per el qual pues, este equip de govern considera que és convenient que aparega en tots aquells mitjans, sobretot si són locals, pues, campanyes com les que vostè acaba de dir i que és en este mateix ple on s'han reclamat que se li facin publicitat, com per exemple a la de la neteja dels carrers. En quant a la rèplica de la vivenda de l'escola taller, entenc que serà, que és material docent de la pròpia escola taller. Per tant, això és el motiu de la seva adquisició. En el que correspon a la devolució de l'ICIO de Torres Càmera, pues, evidentment ja va que fer la devolució perquè legalment es corresponia, conforme han informat els tècnics municipals, i este ajuntament li ha practicat la devolució perquè no hi havia ninguna mesura de la conselleria de ningú que obligara a fer ninguna retenció, per tant, haver-ha sigut il·legal fer ningun tipus de retenció quan no està ordenada aquesta retenció. No podem nosaltres motu propi fer ninguna retenció. I en quant al que vostè me diu de les hores extra, pues, com vostè comprendrà o hauria de saber, no és la corporació municipal la que fica, ni l'equip de govern el que fica el preu de les hores extra, sinó que dependent del sou de cada funcionari se calculen també a reglo a llei. I com vostè també podrà comprendre, per a que isquen les hores extra més barates, no se pot agarrar a qualsevol personal que tinga un sou inferior per a que faci les hores, sinó que les té que fer la persona que li correspon. Si necessitem que se facin un encàrrec de mercat per a fer el mercat en la platja, que són les hores que s'han pagat, evidentment ho té que fer l'encàrrec de mercat. No podem agarrar a una ordenança perquè tinguin un sou inferior i que ho faci l'ordenança per estalviar diners. Això és una, vamos, jo crec que és una obvietat. I les hores extra de l'SMML, lo mateix. Tenim que agarrar a la gent de l'SML quan fan i tenen que fer hores extra, evidentment, per festes de Santa Quiteria. I no podem agafar a una altra persona de la casa perquè tinga un sou inferior i estalviem els diners. Això no se pot fer. En l'SML fan hores extra tots. Entonces, que en ese moment estan, fan hores extra perquè són necessàries i d'encàrrega de mercat, pues és que és la persona que és, no vergonyós, no, és que és impepinable, quasi diria jo, i perdonen que utilitzi aquesta expressió, que fa les hores extra qui les té que fer. No, el seu raonament, des de luego, no l'entenc, però evidentment, si el senyor interventor tinguera que fer hores extra, les té que fer ell i no una altra persona que tinga un sou inferior per estalviar molts diners. Això és algo que jo pense que és absolutament lògic. Bé, doncs, donaig les explicacions corresponents. Passem al punt 90/2018 d'acció de comptes de l'informe de control financer del segon trimestre de 2018. Algú vol intervindre? Senyor Manrique, té vostra paraula.
Muchas gracias, señora alcaldesa. Puesto que este punto lo que viene a tratar es el control financiero del registro contable de facturas, perdón, sí que me gustaría volver a reincidir en la anomalía que detecté en el mes de julio y que así lo manifesté en el propio pleno del 6 de julio del 2018 en dación de cuentas de decretos y resoluciones, en concreto a la que hace referencia a la 1471, en la que detecté la duplicidad de una factura, la referente al código de factura 86.897 y 87.025 y número de operación 2018 17.602 y 17.685 respectivamente, y que se verificó con el Departamento de Intervención. Por ello, y dado que no viene reflejado en el informe, ruego que supervisen el sistema de registro de facturas con el departamento técnico correspondiente junto con el Departamento de Intervención para que el sistema detecte de manera automática estas duplicidades o al menos se cierre la puerta a la posibilidad de nuevas duplicidades de facturas, que en este caso fue detectada, pero se desconoce si ha podido haber algún otro caso más. Repito, una anomalía que el propio sistema no detectó, dando como resultado el pago duplicado de la factura, que tras su consiguiente reclamación se devolvió el importe de la misma. Por lo tanto, ruego al señor interventor tome buena nota de esta circunstancia. Y nada más. Muchas gracias. A vostè. Alguna intervenció més? Sí, senyor Martínez, té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Simplement és molt senzill. Hem vist el control financer. Evidentment, la conclusió d'aquest control és positiva, és a dir, que se complís la llei dins de la tramitació electrònica de factures i en els plaços que marca la llei. Nosaltres ens congratulem, efectivament, que sigui així. És un tema que lògicament, ve com a conseqüència també d'aquesta normativa que des del Ministeri d'Hisenda en el seu dia se va marcar i que en algun moment en aquest plenari s'ha parlat d'ella i s'ha criticat, però bueno, si algunes qüestions d'aquesta normativa fa que, bueno, pues que doni com a resultat el que tots els ajuntaments estiguem complint, i com és el cas d'Almassora, pues, per nosaltres congratulamos i torno a repetir que ve com a conseqüència de la normativa que el seu dia va aplicar el moltes vegades denostat ministre Montoro, però que evidentment en alguns casos com este, com el nivell d'endeutament, etcètera, etcètera, n'hi ha tota una sèrie de qüestions que ha fet que millore i estiguin sanejats els ajuntaments. Gràcies, senyor Martínez. Alguna qüestió més, senyor Beltrán? Bueno, en principi felicitar al departament, no?, per bueno, que se complixen tots els requisits i bueno, un poc el bueno, baixar ese plaç, no?, de pagament de les factures en 21 dies, que és el que ens interessa, no? I jo crec que és un bon dato que bueno, des d'ací que donar trasllat a tot el departament. Senyor Agustí. Sí, moltes gràcies, molt bon dia a tots. Jo simplement d'una manera molt breu, en primer lloc sí que evidentment agrair el treball que se fa des de l'àrea d'intervenció i des de l'àrea de tesoreria per les conclusions que el propi informe assenyala, i de veritat que a vegades és difícil no entrar, senyor Manrique, però vostè avui així acaba de fer el que sempre fa, és a dir, no ha sigut capaç d'avaluar l'informe que té davant perquè evidentment no li agraden les conclusions i s'ha permitit el luxe d'aprofitar una circumstància puntual que és la duplicitat en la factura per qüestionar tot el sistema. Jo, si vol, el pròxim informe de control financer l'encarregaré a vostè. Segon torn de paraula, senyor Manrique. Jo només li dic, senyor Agustí, que si s'ha pogut circumstancialment detectar la duplicitat d'una factura, almenys cap la possibilitat que n'hi hagin altres duplicitats. Només el que estic dient és que el senyor interventor, junt al departament corresponent, faig les averiguacions si cap la possibilitat que s'hi hagin duplicat alguna factura més i que d'alguna manera se verifique si aquesta anomalia se pot repetir. I punto, senyor Agustí, no li cal pegar-li més voltes a l'assumpte. És una anomalia detectada i que, evidentment, s'ha pogut donar en més casos, cosa que no se pot saber circumstancialment, i que se pot, evidentment, si s'ha donat una vegada, se pot donar en repetides ocasions. Moltes gràcies. A vostè, segona intervenció, ja està. Molt bé. Pues, com només una dació de comptes, passem a la següent. Punt 91/2018, modificació de les bases d'execució del pressupost de 2018. Senyor secretari Mogits, l'acord que anem a adoptar. Sí.
como no es muy largo, lo puedo leer sin problemas. Primer punto, aprobar la modificación de la base 24 de las de ejecución del presupuesto, que quedará redactada de la siguiente forma. Base 24, subvenciones a entidades sin ánimo de lucro y a otras entidades, personas físicas y jurídicas, para actividades deportivas, culturales, festivas, sociales y medioambientales. De conformidad con lo dispuesto en el artículo 24.5 del Real Decreto 887/2006 de 21 de julio, por el que se aprueba el reglamento de la Ley 38/2003 General de Subvenciones, dado el carácter de estas entidades carentes de lucro, en la mayoría de los casos no están sujetas a tributación. Se sustituye la presentación de las certificaciones acreditativas del cumplimiento de las obligaciones tributarias con la Seguridad Social y la residencia fiscal por la presentación de una declaración responsable. Segundo, cuenta justificativa simplificada. Las entidades sin ánimo de lucro presentarán la cuenta justificativa con la regla de formato simplificado que establece el artículo 75 del Real Decreto 887/2006, de 21 de julio, siempre que el importe de la subvención sea inferior a 60.000 euros. De conformidad con lo dispuesto en el artículo 24.5 del citado reglamento, en aquellos casos que se otorguen subvenciones a entidades deportivas, actividades deportivas, culturales, festivas, sociales y medioambientales, dado su carácter de interés social, se sustituye la presentación de las certificaciones acreditativas del cumplimiento de las obligaciones tributarias con la Seguridad Social y la residencia fiscal por la presentación también de declaración responsable. Y cuarto, cuenta justificativa simplificada. Las entidades, personas físicas y jurídicas, presentarán la cuenta justificativa con arreglo al formato simplificado que establece el artículo 75 del Real Decreto 887/2006, siempre que el importe de la subvención sea inferior a 60.000 euros. En ningún caso será exigible la prestación de garantía para la concesión de subvenciones. Hasta aquí el texto que se incorpora. Segundo, exponer al público la modificación aprobada en el plazo de 15 días hábiles previo anuncio, que se insertará en el Boletín Oficial de la Provincia en el tablón de anuncios de la Corporación a efectos de reclamaciones. Tercero, este acuerdo aprobatorio será considerado como definitivo de no producirse reclamaciones contra el mismo durante el plazo de exposición pública, entrando en vigor en el ejercicio en que se refiere una vez se haya cumplido, de acuerdo con lo dispuesto en la Ley de Bases de Régimen Local y en el texto refundido de la Ley de Centros Locales. Gràcies, senyor secretari. Alguna qüestió per part dels portaveus? No? Passem a la votació. Vots a favor de la modificació. Vots en contra. Abstencions, doncs no n'hi ha. Bueno, doncs queda. Sí, explicació de vots, senyora Bagán. Endavant. Gracias, señora alcaldesa. Nosotros votamos en contra de esta modificación porque básicamente creo que se podían haber esforzado un poquito más haciendo una tabla simplemente de las cantidades determinadas que se otorgan como subvenciones. Y aquí lo único que hace, el punto lo dice muy claro, es exonerar. De dicha modificación recoge precisamente la exoneración de presentación de garantía. Creemos que podrían haberse esforzado un poquito más y haber hecho esta modificación más completa. Gracias. A usted, señora Bagán. Punt 92/2018, elecció jutge de pau titular. Com han vist a l'inici de la sessió, pues hem repartit els candidats a l'elecció i anem a passar sí, a que el senyor secretari s'expliqui com va funcionar la votació. Sí, hemos repartido, en el caso de la elección de juez de paz titular, las cuatro papeletas de los cuatro candidatos que se han presentado. Se indica claramente que es para juez de paz titular. Y luego hemos repartido también, para el siguiente punto del orden del día, las tres papeletas de los tres candidatos que se han presentado al puesto de juez de paz sustituto. Para la elección es necesaria que concurra la mayoría absoluta del número legal de miembros y, como siempre comento, hay que insertar solo una papeleta. En caso de insertar más sería nulo y el voto en blanco, en caso de que alguien lo quiera realizar, es meter el sobre sin ninguna papeleta. Y ya está. Sí, si hay alguien que deba ausentarse de la votación, pues es el momento. Y ya está. Siempre, bueno, lo comento, en caso de que hubiera alguna circunstancia respecto a alguno de los candidatos, etcétera, aquí lo que hace el Pleno es elegir.
Mientras no haya causa de inelegibilidad, lo que se hace es se permite la votación respecto de cualquiera. Si hubiera alguna causa de incompatibilidad, es algo que se puede hacer constar, pero es una cosa que verifica, un aspecto que verifica el Tribunal Superior de Justicia, no nosotros, porque siempre cabría la posibilidad de que desde la elección hasta el nombramiento esa circunstancia variara. Gracias, señor secretario. Pues, muy bien. Procedim, sí, Sonia. Ah, sí, el señor Mar. Sí, puede. Sí. Si vols ara en este moment, abans de que fem la votació, sí, vale. Ara abans. Mejor antes. Jo crec que sí, millor ara. Jo crec mejor sí. Antes, sí. Bien, muchas gracias, señora alcaldesa. Yo, antes de nada, sí que me gustaría volver a incidir en la falta de previsión, como ya es habitual en el proceder del actual equipo de gobierno, haciendo esta elección fuera de plazo y teniendo que ser solicitada una prórroga desde el 26 de julio del 2018 hasta que se produzca el nombramiento y la toma de posesión del nuevo juez de paz titular. Algo que no nos sorprende ya a estas alturas de legislatura y que evidencia nuevamente la mediocridad de quienes nos gobiernan. Pese a la cantidad de veces que se ha recriminado su falta de previsión en la forma de gobernar, a la hora de tomar decisiones hace oídos sordos y muestra nuevamente que Almassora no merece ser gobernada por quienes lo hacen, en especial el Grupo Socialista, que carece de personal político cualificado para ejercer como tal, se mire por donde se mire. Máxime cuando el propio Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana, a través de su secretario de Gobierno, el señor José Miguel de Ángel Cubeis, emite escrito con fecha 29 de marzo de 2018, registrando su entrada en este ayuntamiento el 4 de abril del presente ejercicio, con registro de entrada 4.389, es decir, con 4 meses de antelación al que se le oficia al ayuntamiento para que se proceda a la elección por el pleno de quien, reuniendo las condiciones legales, sea nombrado por la sala de gobierno de este Tribunal Superior de Justicia para desempeñar el expresado cargo por un periodo de 4 años. Y a la que la señora alcaldesa, pese a ser conocedora de esta circunstancia, no sería hasta el 26 de junio de 2018, por decreto, cuando aprobara la convocatoria para cubrir la vacante de juez titular de Almassora, siendo esta publicada el 10 de julio en el BOP para la presentación de solicitudes por el plazo de 20 días. Incluso la propia alcaldesa, con fecha 8 de junio, solicitaría al Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana la prórroga como juez de paz hasta que se produzca su nombramiento y toma de posesión del nuevo juez de paz titular. Es decir, más de 2 meses después de la notificación del propio tribunal, sin hacer ningún tipo de gestión al respecto. Repito, sin hacer nada, pero es algo que ya no nos sorprende, puesto que ya es habitual el no hacer nada hasta que las propias circunstancias hacen que, de ser un mero trámite circunstancial, pase a ser de urgencia, y que hoy mismo, sin ir más lejos, les volveré a recordar al respecto esta forma de proceder. Nada más, muchas gracias. Pensaba que anava a fer alguna aportació interessant. Senyora Bagán, sí. Antes también, sí. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nosotros, ustedes ya saben que hace 2 años, creo que fue, en la otra elección de juez también nos abstuvimos porque creemos que es un tema completamente aparte de la política. Creemos que estas decisiones deberían tomarlas la ciudadanía y hoy mi voto será abstención por el mismo motivo. Gracias. Sí, també, senyora Agustí. Senyora Belliure, primer, doncs. Pues. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Simplement agrair totes les candidatures, totes les que s'han presentat, perquè demostra que n'hi ha interès i gràcies també per la tasca, Quique, i això, gràcies. A vostè. Sí, senyora Agustí. Sí, simplement també per donar un poc resposta una vegada més al senyor Manrique, que jo crec que tracta de portar-ho tot al mateix lloc. Mire, no és mediocritat. És absolutament tot el contrari. Érem absolutament conscients, si vol, si ho copien lletres majúscules, conscient dels plaços, conscient de la pròrroga que li vam demanar i conscients avui del procediment que fem. Tot el demés són pel·lícules que vostè se munta, com si no tinguérem nosaltres clar quin era el procediment a fer, i li dic que ha arribat en el moment que volíem que arribara. Sí que és el moment que passem a la votació. Sònia, per favor. Recordeu que ara és el titular,
Empezamos. Enrique Miguel Felip Forcada. Enrique Miguel Felip Forcada. Sí, sí. Enrique Felip, Enrique Miguel Felip Forcada. Enrique Miguel Felip. Enrique Miguel Felip Forcada. Enrique Miguel Felip. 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 Un voto en blanco. Enrique Miguel Felip. Enrique Miguel Felip. Y también Enrique Miguel Felip. Así que el resultado de la votación son 20 votos para don Enrique Miguel Felip. Votos. 19 y este en blanco. Ah, sí, ¿no? Sí. Es verdad, perdón, sí. 20, son 20 votos, pero hay un voto en blanco y 19 para Enrique Miguel Felip, que cumple con el requisito de la mayoría absoluta prevista. Vale. Ahora bé, pues, ja que està present, donar-li les gràcies al senyor Felip. Lo primer, les gràcies per tot aquest temps al front del jutge de Pau. Me consta que ha fet feina per damunt de la que exigia, per tant, agrair-li la seva tasca fins ara i encoratjar-lo a que seguisca conforme fins ara i que seguim comptant amb ell, com ha pogut veure per una àmplia majoria, donar-li, per tant, després de les gràcies, pues, l'enhorabona per aquesta renovació del seu càrrec al senyor Felip. Moltes gràcies. Passem ara al punt 93-2018, que és l'elecció del jutge de Pau substitut, que anem, no, senyor secretari, a seguir el mateix procediment que hem fet ara per a la seva votació.
pues seguimos. Francisca Ortiz Moreno. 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 Voto en blanco. Marina Balfagó Parra. Esteban de Vicente Martínez. Francisca Ortiz Moreno. Francisca Ortiz Moreno. Y ya está. Así tenemos un voto para la Marina Balfagó Parra, 16 y 2, 18 votos para Francisca Ortiz Moreno, un voto en blanco y un voto para Esteban de Vicente Martínez. Así que sale elegida Francisca Ortiz Moreno. Bé, pues desde así también donar la enhorabona a la señora Ortiz Moreno, que serà, quan acabi tot el procediment, pues, la jutge de pau substitut d'Almassora. I ja fetes les eleccions, passem al punt 94/2018, que consisteix en la modificació de l'ordenança fiscal reguladora d'espectacles per a actuacions musicals, de cinema i de teatre. El senyor secretari, li donarem un segonet, i ens llegirà un extracte del que anem a aprovar. Sí, en este caso es mucho más extenso. Voy a leer una parte. Si alguien quiere que lea expresamente alguna parte del dictamen, pues lo haré. El primer punto es aprobar la modificación del artículo 4 de la ordenanza fiscal reguladora de la tasa por el servicio de espectáculos, por actuaciones musicales de cine y de teatro, que quedaría redactado de la siguiente forma. El artículo 4, que es el modificado, que es el relativo a la cuota tributaria, se contempla que consistirá en una cantidad fija por asistencia al espectáculo y se aplicará la tarifa que se desglosa para cada caso, en función del caché. También se modifica el epígrafe tercero, actuaciones musicales, el cuarto, versión digital por entrada, el quinto, tarifa personas en situación de desempleo por entrada, sexto, tarifa para menores en situación de acogida a través de familia acogedora o familia educadora por entrada. Epígrafe séptimo, bonos anuales de teatro y cine familiar.
Octavo, bonos anuales, versión digital. Noveno, bonos anuales, tarifa juvenil. En segundo lugar, se aprueba también la modificación del artículo 6º de la ordenanza fiscal regulada de la tasa por el servicio de espectáculos, proyecciones musicales, cine y de teatro, que quedaría redactado de la manera que se indica. Afecta en este caso, como hemos dicho, el artículo 6, que es el relativo a la declaración e ingreso. En el tercer punto, de conformidad con lo dispuesto en el artículo 17.1 del texto refundido de la Ley de Haciendas Locales, se somete el presente acuerdo, junto con la nueva redacción de las normas de la ordenanza fiscal, a exposición pública durante el plazo de 30 días en el talón de anuncios de este ayuntamiento y a partir del día siguiente de ese anuncio en el Boletín Oficial de la provincia, dentro de los cuales los interesados podrán examinar el expediente y presentar las reclamaciones que estimen oportunas. Dicha exposición al público se anunciará en el Boletín Oficial de la provincia y en un diario de los de mayor difusión de la provincia. Transcurrido el plazo de exposición al público, el acuerdo provisional de modificación de la ordenanza fiscal, sin que se presente reclamación alguna, se elevará definitivo, según lo prevenido en el artículo 17.3 del texto refundido de la Ley de Haciendas Locales. Y quinto, el acuerdo de modificación y el texto íntegro de la ordenanza fiscal se publicarán en el Boletín Oficial de la provincia y será de aplicación a partir del día siguiente a esta publicación. Gracias, señor secretario. ¿Algún portaveu vol intervindre? No. Vale. Passarem doncs, a la votació. Vots a favor de la modificació de l'ordenança. Vots en contra. I, per tant, cap abstenció. Sí, senyora Bagan, per a explicació de vot. Gràcies, alcaldessa. Nuestro voto es en contra. Hay una cosa bastante sencilla y simple. Ustedes... Perdón, ya está. Ustedes nos dicen, por activa y por pasiva, por ejemplo, que los toros son un acto cultural. Me gustaría que les cobraran a la gente que va a ver los toros una entrada, como lo están haciendo en este estudio económico que han hecho, que es un estudio que además ni es real ni es posible. Me gustaría que fueran un poco más serios. Luego, la cultura es una cosa que ustedes deben fomentar. Desde luego, no creo que con todos estos precios y haciendo esta modificación de ordenanza consigan que aquí haya una asistencia más auge de la cultura. Ustedes van a invertir 58.000 euros en esto, en los toros solamente en una semana, con gastos de toros, no comprando el toro, eso es aparte, se gastan 80.000 euros. Es una proporción para nosotros vergonzosa. Y luego la cultura la pueden fomentar, pero de una manera muy distinta. Gracias. A usted, señora Bagan. Pasem al punt... Sí, perdón, la explicación de vos, señora Isladi, sí. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Sí, la nostra explicació de vot és favorable. Vull dir-li a la senyora Bagan que la tauromàquia és cultura, però dins d'un teatre és un poc complicat. Simplement agrair-los el recolzament a aquesta nova ordenança, que el que farà serà que les persones desaturades i estiques que estan en règim d'acollida o de famílies d'acollida, que puguen també gaudir de lo que és vindre un espectacle tan infantil com per adults. Gràcies. A vostè, senyora Falcó. Passem al punt 95/2018, que és la proposta del grup municipal Ciudadanos Almassora per la millora de la seguretat als parcs infantils. Respecte a aquest punt, ja ha presentada una esmena. Per a l'explicació de l'esmena, el senyor Trenco. Sí, comentar-lo simplement que demanem el que siga llevar els punts 1, 3 i 4 i que únicament se mantinga el punt 2, que seria realitzar un informe detallat per part de l'empresa que realitza el que significa el manteniment de la zona de jocs infantils del poble, ¿vale?, en què ens diga si se requereix alguna actuació en el nivell de seguretat i que ens fiquen també el que signifiquen les accions per realitzar aquesta directament millora de la que estem comentant. Senyor Trenco, conforme fem sempre, anem a fer una única intervenció de l'esmena tant del fons. Vol afegir alguna cosa més? O... Sí. Simplement comentar-los una coseta. Dir-los en tot el que significa la introducció que ens estan comentant dins d'esta moció, estem plenament en desacord en moltes coses. Per exemple, per què? Actualment el que ens diu són molts espais infantils, la majoria d'ells es troben confinats en carrers i carreteres i desprovits de mesures de seguretat. Jo li diria que no.
perquè en tots els parcs que estem ficant, tant els tècnics de l'Ajuntament com la mateixa empresa que tenim contratat, el que significa l'Ajuntament, estem treballant directament per ficar les mesures de seguretat que siguin possibles. Quines hem reformat en aquesta legislatura? La plaça Santa Teresa, que és una de les zones que podia estar directament, tindre el trànsit molt a propet. En el mateix Corell han canviat també el que significa la valla que n'hi havia abans, també per l'escaló que teníem i la proximitat que se donava directament a les zones, diguem, de terrasses. La plaça de Sant Pere, en Sant Pere anteriorment teníem una rotondeta i han fet el que estem comentant, una valla, diguem, en una zona, en una tanca també protegida, i han fet una nova zona de jocs. Han reformat també la zona, diguem, de Tramuntana, que vostè mos fica dins del que estem parlant, dins de la mateixa moció, però té una zona també de tanca i té una zona que estem parlant de protecció. La part de Picaora també s'ha col·locat, és a dir, en víctimes del terrorisme també s'han anat directament tanques, és a dir, que estem comentant que tenim moltes zones del poble on hem col·locat el que estem parlant directament, la seguretat. Després vostè mos diu també, fins al punt de no acudir amb els seus fills a honor de salvaguardar la seguretat. Jo crec que quan vegem les places del nostre poble, en moltes d'elles ni han crios, ni han famílies directament i ni han pares. És a dir, que no estem parlant que n'hi hagi, no ve ningú, no hem sentit directament el que estem comentant, ningú tipus de queixa en aquest sentit. També recordar-li una cosa, que puga passar directament el 100% de seguretat d'una plaça que puga passar. Ni la tenim aquest ajuntament, ni per desgràcia la té ningú altre ajuntament, siga del color polític que siga. Que tots intentem treballar per la seguretat? Per suposat que sí. Que tots intentem ser 99,9% a nivell de la seguretat? Sí, tots ho intentem, però sempre ens queda l'apartat d'accident, no s'ha borrat del poder entendre, però que estem peleant per intentar-ho directament, però que és una cosa que nosaltres ho treballem. Després així ens demana que puga passar que s'estiga treballant, sí, que s'està treballant en els parcs que vostè ens demana directament, el parc de Santa Isabel, és un parc que fa molt poquet, fa prou de temps, va patir un incendi, millor dit. Nosaltres el vam remodelar, van llevar l'escaló que estava en perillós. Ahir la salvaguarda és la distància que n'hi ha, a banda de tota la línia de cotxes aparcats. Ja se va fer un informe per mirar el que significava la possible seguretat. En la zona de Botànica al Duc, la part més pròxima, ni un mur de pedra. En el parc de Manuel Pesudo, que vostè m'assenyala, és la zona adjacent a l'Avinguda Generalitat, està clar, no és una zona infantil, és una zona esportiva per gent més major. La zona infantil la tenim dins. I en el parc de Tramuntana, que vostè m'assenyala directament el que estem parlant en la moció, tenim una tanca davant dels dos cavallets i després ja estan col·locades estratègicament, tal com van dir els tècnics, tota una sèrie de bancs, mirant directament cap al parc, per tant impedir abans de la distància en la zona de jocs intentar que no se pugui donar el que estem parlant, aquest tipus de problema. És a dir, que nosaltres sí que estem treballant d'una manera àmplia tot el que significa la seguretat. Sí que ha sigut una gran preocupació d'aquest equip de govern, a banda que ja li torna a repetir, Santa Teresa, el mateix Corell, Sant Pere, la reforma que estem parlant en Santa Isabel, Tramuntana, la Picaora, víctimes, en Pitillo també, és a dir, també són diverses zones directament en Pitillo mateixa, l'anterior equip de govern també va col·locar una valla i també es vam agrair directament que s'havia fet d'una manera directament completament segura, és a dir, que és una cosa que aquest ajuntament ho té com una directament, com una gran prioritat el que està treballant. Per això jo li comente que llevem, després per un altre costat també és important dins de la moció que vostè ens planteja, que ens diu execució de les mesures que es desprenga de l'informe els recursos disponibles de l'Ajuntament, com brigades, escoles, taller, borses de treball sobre els plans d'ocupació i uns altres que pugessin sorgir. Tenim una empresa especialitzada, una empresa que complís les tasques que fan de normativa europea, totes les ISOs, per treballar en algo que estem parlant especialitzat i algo que estem comentant a nivell de seguretat, ens fa falta especialistes. No podem acudir en un tema directament que estem parlant tan delicat a el que estaríem comentant a gent no qualificada, que la gent no qualificada té un treball i té un treball també important per a l'Ajuntament, però en aquest cas que estem comentant, que és un treball directament molt seriós, necessitem el de l'empresa especialitzada. Que senyor és Trenco, se li acaba el temps. Gràcies. Senyor Vinyals, té vostè la paraula. Sí, gràcies i bona vesprada a tots. Primer que res, agrair als grups que m'havien fet saber que per suposat anaven a recolzar aquesta moció, agrair-los el suport,
i dir-li al senyor Trenco que, bueno, que ell no és un tècnic, li agraïm les seues explicacions, però nosaltres estem demanant que siguin els tècnics els que ho diguin. Vostè pot tindre molt bona voluntat, però entenc que no està capacitat avui en dia per a dir que tots els parcs d'esta ciutat són segurs. Crec que està negant la màxima i entenc que és una responsabilitat molt forta per a vostè, sincerament. Jo tinc que dir que m'hauria agradat que s'hagués acceptat la moció tal com l'explicàvem i la presentàvem. Crec que és més completa, però després de les explicacions també del senyor Agustí, que li vull agrair les explicacions que m'ha donat, pues entenc que acceptarem l'esmena perquè és millor que se faci alguna cosa que no se faci res. I que sobretot si mantenim el punt 2 estem dient clarament que anem a fer un estudi per part dels tècnics i que se van a fer aquestes millores, que és el fons d'esta moció, millorar els parcs pels nostres xiquets i xiquetes. Me conforme de que se faci algo a que no se faci res. Gràcies. Gràcies a vostè, senyor Viñal. Senyor Manrique, té la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, como ya es habitual, el Grupo Socialista pues ahora nos viene a adulterar una propuesta de Ciudadanos, en este caso, pues a su libre antojo, pues eliminando de los 4 puntos que lleva la propuesta, 3 de ellos. Yo, ya que no lo ha hecho el señor Viñals, voy a defender, porque yo sí que ya les digo que voy a votar a favor de la propuesta tal cual está presentada y en contra de su enmienda, ¿vale? Porque es, no deja de ser una adulteración pura y dura y irreprochable en cualquiera de las circunstancias. El Grupo Socialista, bueno, la propuesta, una cosa, señor Trenco, le voy a decir, una cosa es lo que se hace, se acopla ahora, una cosa es lo que se manifiesta en la parte explicativa, y otra es la que se aprueba en la parte resolutoria, que es la de los acuerdos, ¿vale? Con independencia de lo que se exponga en la parte explicativa, lo que se vota es lo que se vota. Y ustedes ahora vienen a fulminar 3 puntos que, vamos, que al fin y al cabo lo que pretende el Grupo Ciudadanos no es ni más ni menos que se supervise y, en todo caso, que se actúe sobre las plazas que lo requieran, ¿vale? Y, evidentemente, les paso a decir lo que pretendían los acuerdos era revisión de todos los parques infantiles del municipio por parte de los técnicos con la finalidad de detallar en cuáles es necesario actuar para evitar los peligros señalados. Ese se lo cargan. El que dejan es realizar un informe detallado en el cual se incluyan todos los parques en los que se requiera una actuación para la mejora de la seguridad y en la que se incluya y en la cual se incluya detalladas las acciones para realizar esta mejora, que esa es la única que mantienen. Y se cargan ejecución de las medidas que se desprendan del informe anterior, aprovechando al máximo los recursos disponibles del Ayuntamiento, como las brigadas, las escuelas taller, las bolsas de trabajo de los planes de ocupación y otras. Pero que en el caso, que es lo que se han cargado junto con la del 4, en caso de no ser suficiente con los recursos del punto 3, realizar las contrataciones necesarias para la finalidad de llevar a término todas las medidas indicadas del informe y minimizar el peligro señalado. O sea, ustedes, las propuestas que son buenas por parte de la oposición, las adulteran, las modifican, las hacen suya porque tienen la mayoría y pueden aprobar esas enmiendas. Y viva la gracia, y lo digo con propiedad porque lo han hecho con propuesta mía y se la han hecho suya, algo que es, ya les digo, reprochable y vergonzoso. Muchas gracias. A usted, señor Abagán, la palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, nuestro voto será una abstención a la enmienda porque creemos que en estos puntos hay cosas importantes y creemos que el punto que se queda, que ustedes quieren que se quede en la enmienda, se lo pone muy fácil. Es un estudio, como siempre, y más o menos se queda así. Yo quería decirle al señor Trenco que es triste que le tenga que recordar que hay zonas olvidadas para usted. Ustedes han hecho actuaciones en unos parques determinados, en unos parques que todos conocemos mucho, pero ustedes no han hecho ni una sola actuación, excepto mejorar unos pequeños juegos para los niños en la Plaza Batalla Bailén.
es triste que no tiene ningún tipo de seguridad esa plaza. Y es más triste que tenga que recordarle que hace unos años murió una niña atropellada allí de 5 años. Es muy triste porque, según ustedes, están todos mirados y todos valorados. Yo le digo de verdad que ojalá fuese así, pero no es cierto y la seguridad es muy importante. Nuestro voto es a favor y la enmienda abstención. Gracias. A usted, ¿alguna intervención más? Señor Martínez, te la palabra. Gràcies, senyora alcaldessa. Per explicar el nostre sentit de vot, inicialment nosaltres anem a recolzar tal com estava la moció. És cert, perquè pensem que era... Essencialment el que demanava eren dos qüestions. Una, que se fera un estudi, una auditoria de com estaven, i en aquells aspectes que se poguera millorar, que se millorava. Qualsevol tipus de parque té algun tipus de susceptibilitat de poder millorar, tant aixina com que últimament, a més, són coneixedors de que ha canviat lleugerament la normativa que ve des d'Europa sobre la seguretat en els parques, i bueno, pues no haguera estat de més. Per tant, nosaltres, aquesta era la nostra postura. També tinc que recordar que quan se va plantejar el plan 135 a l'inici de la legislatura, el que eren els antics plans provincials, van ficar damunt de la taula 3 propostes i una precisament era esta, la de que se poguera fer aquests 150.000 euros que se dediquen i que venen des de la Diputació a través del Plan 135, que se poden dedicar a la millora d'esparts infantils. No se va tindre en compte, però bueno, en definitiva, el que volíem era que se treballara en aquesta línia. Per tant, aquesta moció venia a replegar un poc també el sentit de lo que en algun moment hem demanat des del Partit Popular. Però també n'hi ha que dir, i ara ja més entre en quin serà el nostre sentit de votació, el que té la capacitat sempre d'acceptar o no acceptar una esmena és el grup proposant, en aquest cas és el grup Ciutadans, que és el que accepta. Per tant, si ell accepta l'esmena, nosaltres també l'acceptaríem i votaríem, al fons de la qüestió, evidentment votaríem que sí, encara que torni a repetir la nostra idea haguera sigut mantindre la moció tal qual. Però bueno, en definitiva, al final, el que té la potestat d'acceptar o no és el grup proposant, que en aquest cas és el grup Ciudadanos. Gràcies, senyor Martínez. Senyora Bellibre, té vostè la paraula. Gràcies, alcaldessa. No cal dir que treballem sempre per millorar la seguretat de les persones en totes les zones del poble. Bona prova són, per exemple, actuacions com la unidireccionalitat del passeig marítim o la recent instal·lació de radars pedagògics, i en el cas que planteja el d'evitar la perillositat d'espars infantils, hem realitzat actuacions contínues per tal que els que ja tenim siguin més segurs, com les dutes a terme, per exemple, al parc de la Picadora o a la plaça Santa Teresa, com ha comentat el senyor Trenco, i d'altres que també ha explicat, com el de Tramuntana o en Santa Isabel. I quan es fa un parc nou o es fa una inversió d'aquest tipus, es fa un estudi per avaluar les mesures de seguretat a prendre, no es fa de manera arbitrària i subjectiva, es fa seguint uns criteris tècnics i s'actua de la manera que es considera que és l'adequada, amb professionals qualificats i seguint unes directrius. Han de ser els tècnics i empreses certificades que complisquen tots els controls de qualitat i tot el que requereix és que facin aquest tipus d'actuacions, i no pot ser una persona que contractem en un pla d'ocupació de l'Ajuntament, per exemple, com planteja. Per tant, des de Compromís, encara que considerem que el que planteja la revisió d'espars infantils per part dels tècnics, els estudis corresponents i prendre les mesures que se'n deriven ja es fa, ja ho estem fent des d'aquest equip de govern, i es fa seguint els criteris dels tècnics i no la percepció dels polítics, com li ha retret al senyor tècnic, al senyor Trenco, que no fa de tècnic, en la seva moció, en canvi, sí que vostè estipula quines actuacions considera, i vostè no sé com ha arribat a aquesta conclusió, no sé si ha parlat amb algun tècnic que li ho ha dit, o és, no ho sé, vostè m'ho aclarirà, jo no ho sé, si ha parlat amb algú i li ha dit quines són les que estan malament o no, i se ho ha tret vostè, no ho sé, la veritat, però sí que ho estipula, i pensem que han de ser els tècnics els que estipulen tot això en un estudi argumentat, i l'estudi, per tant, l'informe ens pareix bé que es faça i que ens diga les pròximes actuacions a prendre. En això sí que estem d'acord. Per tant, encara que, com li dic, ja estem actuant en aquesta matèria, tot el que suposa millorar en matèria de seguretat ens pareix perfecte, i per això, acceptant l'esmena que han presentat els companys del Partit Socialista, sí que votarem a favor de la seva proposta. Gràcies, senyora Bellibre. Senyor Trenco, per a segon torn de paraula. Jo no sé si m'ha explicat correctament, però és el que ha dit la meva companya Diana, exactament. Jo no soc ningú tècnic, ¿vale? Que quede clar. Nosaltres
li he repetit abans. En aquesta legislatura, jo no sé si m'ha escoltat o no m'ha escoltat, tant vostè com el senyor Manrique, en Santa Quitèria, en Santa Teresa, en Corell, en Sant Pere, una reforma en Santa Isabel, en Tramuntana, en Picadora, en Víctimes, en Batalla, que també ho havíem arreglat. És a dir, en tots han fet actuacions. Ho fan els tècnics, no decidició, ni pinten, ni dibuixen, ni absolutament res, els tècnics. I sempre estem intentant col·locar tots els criteris i màxims de seguretat possibles. Que la seguretat al 100% no existís, doncs mire, no, ni en este poble ni en un altre. Però que estem treballant almenys per el 99,9, sí. I li ho dic sense fer ningun tipus de demagògia com la que ha fet vostè. Perquè vostè sí que l'ha feta, i més que res en el discurs. I després en el discurs que ha dit que jo dissenyava els parques, quan jo no dissenyi ningú, de ninguna manera. Així estem treballant pel tema de seguretat, tant que estem parlant en les zones del centre com en les zones de les afores. I per això també li dic que diu, demanarem a l'empresa que mos treballi, dius, no podem també li la tenim que rebutjar, perquè estem treballant un contracte que s'anà renovant i que el 14 de juny, per exemple, han renovat en una empresa que ens fa el manteniment mensual i que ens revisa si hi ha algun aparell que estiga malament, si hi ha algun tipus de problema, i que tot està d'acord amb el que significa la normativa europea que comentava els senyors del PP, la UNE 1176, que és la que se refereix a tot el que significa les zones de joc. I els mateixos tècnics mensualment o la mateixa empresa ens revisen si veiem que hi ha algun tipus de problema per poder-lo subsanar, tant en les zones infantils que estan en les, diguem, en la zona de via pública de la localitat, com també en les zones infantils que estem parlant que se donen dins d'escolatges. És a dir, que ho mirem tot. I en un primer moment, quan els tècnics, no el polític, quan els tècnics, no el polític, dissenyen un parc, dissenyen també pensant en les mesures de seguretat. O vostè me va dir que quan un arquitecte construís una casa o construís un edifici no pensa en les mesures de seguretat? Perquè al final dones compte que estem parlant d'arquitectes i arquitectes tècnics. I això és la gran pregunta que li faré. Quan el senyor arquitecte que va fer aquest ajuntament va pensar en les mesures de seguretat? Clar que sí, lògicament. I el d'aquest ajuntament, i el de Borriana, i el de Matalascanyes. Segur que també ho hauria de fer, sense ningú tipus de problema. Però els tècnics d'ací fan exactament el mateix, en aquest sentit. És a dir, que perquè què hem renovat en aquesta legislatura? Hi ha sigut una preocupació grandíssima. Ja en agost del 2015 van fer el de la Picadora. I van ficar ahir les tanques. Vostè me dirà, falten per exemple un element que jo vaig preguntar en aquell moment, les portetes, per tancar les portetes. Les portetes ja n'hi ha, últimament, m'ho estan comentant, l'empresa especialitzada, que provoca molts danys als xiquets. És a dir, que ho mirem tot, que revisem tots els problemes, que la seguretat sempre sent, pues no, ens pot passar qualsevol cosa. Però nosaltres, per almenys, treballem en ese 99,9. Intentem treballar directament, que és el que estan fent els tècnics, però jo no dissenyo absolutament res, perquè li torno a recordar tots els parques, que s'han ficat valletes, que s'han ficat tanques, ara mateix a Pronte remodelarem en Víctimes del Terrorisme. Van fer fa poquet, que vostè me comentava, dius, en Botànica al Duc. Jo és que a vegades me dona la sensació si no sap si parla d'este poble o d'un altre. Li dic, tinc aquesta sensació, perquè és un tema que estem, mire les placetes, mire Santa Teresa a l'eixida del col·legi com la tenim, i la tenim allí directament, què diu que no? La tenim allí plena de xiquets, i estem invertint, mire la de Sant Pere, que s'ha donat, com s'ha dit. És un tema que són els tècnics que estan treballant el dia a dia, i l'empresa mateixa la que ens informa i ens diu directament si hi ha algun problema directament puntual, i se subsana, per empresa especialitzada, directament, no per no treballadors no qualificats. Senyor Vinyal, segona intervenció. Sí, gràcies, senyor alcaldessa. Mire, senyor Trenco, si les coses poden com vostè diu, no tindríem ningú problema en acceptar la proposta nostra tal i com està. Per dir-li només una, vostè diu de la Picaora. Doncs pues en la Picaora, si vostè se pegara alguna volta per allí, veuria que hi ha cotxes que aparquen dalt en un perill i només n'hi ha que ficar uns quants volardos per evitar que puguin aparcar allí, on està el mateix quiosco. I si no passa, vostè mireu, només per dir-li alguna cosa, li podria dir amunt o més, però també li diré que cada vegada que presentem alguna cosa que se té que fer d'una forma seria, segura, a través dels tècnics, com li he dit, no la seva opinió, que me sap molt de mal dir-li-ho, però no m'he servit per res en aquest tema, vostès sempre diuen el mateix, que ja ho estan arreglant, que està tot fet. Mire, nosaltres en febrer del 2016, permetis que li ho diga, ja vam presentar un pla bianual, o sigui, per aquests dos anys s'arreglaren totes i cada una de les aceres d'esta ciutat.
Ara vostès se fan la boca gran dient que han fet 1.000 metres. Home, doncs enhorabona. Podien dir també tots els metres que falten d'arreglar de les voreres per a que aquesta ciutat sigui una ciutat segura per a transitar en ella d'una forma que no hi hagi que anar saltant d'un carrer a l'altre. Tingueu-ho en compte. I això també la van rechaçar. També estaven vostès arreglant-ho. Doncs enhorabona, de veritat. Gràcies. Gracias a usted, señor Viñals. Señor Manrique. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, señor Trenco, usted nos miente, ha venido aquí a mentirnos, ¿vale? Y se lo voy a demostrar, se lo voy a demostrar. No se ponga nervioso, señor Trenco. En la Plaza Santa Isabel, cuando se quemó el parque que hubo que hacer intervenciones, en las sucesivas comisiones informativas que hubo en nuestro grupo, en el que antes yo estaba, le hicimos instancia de que ya que se tenía que hacer una actuación integral en ese parque, se bajara el escalón. Y se hizo. Enhorabuena, enhorabuena. Tuvieron la misma oportunidad de hacerlo en la Plaza Pere Cornell. Esa actuación mantiene todavía el escalón. Luego, no mienta, señor Trenco, no mienta. Sigue sin hacer actuaciones como Dios manda. Una cosa es lo que está diciendo del mantenimiento de las zonas de juego y otra es la seguridad en cuanto a lo que es el recinto que alberga estos juegos. No mezcle asuntos que no son ni de una cosa, no tiene que ver con la otra. Y simplemente le digo eso, que usted miente compulsivamente. Usted miente, señor Trinco, y se lo he demostrado. Pero es que no es que mienta, es que encima tienen la desfachatez de adulterar las propuestas. Y se lo vuelvo a repetir, y tuve la ocasión de sufrirlo. Tranquilita. Tuve la ocasión de sufrirlo con la propuesta de lo que eran los accesos al parking de Pere Cornell, cosa que todavía aprobaron y está por hacer. Supongo que con motivo de las elecciones lo ejecutarán en vísperas de ellas para tener una publicidad y una promoción política. Muchas gracias, señor Trenco. Indignante, indignante, señor Trenco. Tranquil·litat, una cosa que anem a aprovar i estem així muntant un canyaret, una cosa que tot el món ha dit que va aprovar-se. No ho acabé de... Sí, exactament, menys mal que diu la senyora Felip, perquè no sé on anem a plegar, una cosa que va aprovar-se. A veure, senyor Martínez, vostè vol fer alguna aportació més? Sí, una miqueta més. Una miqueta més perquè ha vist el senyor Trenco que de forma vehement, bueno, tranquil·les, anem a votar a favor. Però sí que és cert que m'ha agradat molt quan diu que els tècnics són els que revisen i una empresa que revisa els parques tots els mesos. Efectivament, els mateixos que ho feien antes, els mateixos tècnics i la mateixa empresa, la mateixa. Exactament la mateixa. En aquell moment, senyor Trenco, recorde que vostè, en primera persona, vostè va presentar així mocions. Vostè va presentar així mocions. Els tècnics, m'imagino que en aquell moment també van fer les coses en base als criteris tècnics de seguretat, etcètera, etcètera. Vostè va fer així una aportació des del Partit Socialista i la vam aprovar. I en base de lo que vostè va presentar, vam actuar. És que al final és el mateix que avui s'estava demanant. O sigui, no s'està demanant res especial. Mire, quan hi ha alguna cosa que es pot millorar, i més en tema de seguretat, que és el que estem, i així tots estem d'acord en que n'hi ha que ficar seguretat, no tenim per a evitar lamentar accidents, i en això ningú dels que estem així ho volem, però li ho dic perquè en aquell moment els mateixos tècnics i la mateixa empresa porten el manteniment dels parques, els mateixos criteris tècnics, i bueno, pues, quan se va fer alguna aportació pel seu costat, i crec recordar que van ser dos, una Santa Teresa, si no recorde mal, va ser una en Santa Teresa i una altra en el carrer Trinitat, dos. I se van tindre en compte, se van aprovar perfectament i no passa res. Li ho dic perquè que no se fiquen tan nerviosos, home, que així estem, jo crec que és una moció absolutament tranquil·la, constructiva, i bueno, pues és això, simplement recordar-li que els tècnics els mateixos antes que ara i la empresa exactament els mateixos. Gràcies, senyor Martínez. Senyora Ave, lliure-te vostè de la... Senyor... Ah, perdó, senyora Bagan, és que crec que no havia alçat vostè, no l'havia vist la mà, perdó, disculpe, pues intervinga ara. Ah, però el senyor Viñals ha parlat ja. No, pues ja no pot, senyor Viñals, ho sent, però és que vostè ja ha fet la primera i la segona intervenció. Ara, senyora Bagan, que ja... Gràcies, senyora alcaldessa. Simplemente
Relajar un poco los ánimos, que lo que dice el señor Martínez es cierto. Lo que nos importa es la seguridad de los parques, sobre todo de los niños, y que yo me gustaría que dejaran de decirse lo que han hecho, han dejado de hacer, y parece que esto sea que nos vamos a matar. Aquí lo que se trata es de mejorar. Aunque el señor Trenco quiera decir que todo está bien, yo creo que debe asumir que puede haber carencias, y esta propuesta es mucho más que razonable. Sí, le he escuchado al señor Trenco, y por eso le digo que, a pesar de todo, el señor Martínez no tiene razón, los técnicos tienen que valorar, la empresa también, y son ellos los que deben decir. Por eso, para nosotros es importante votar a favor. Gracias. Gracias, señora Bagán. Señora Bellibre. Gràcies. Bé, jo tampoc vull discutir ni vull fer mala sang en aquest tema, que crec que estem tots d'acord que millorar la seguretat sempre és interessant. Encara no m'ha dit el senyor Vinyals d'on ha tret aquesta temporalització que ha fet i per què ha triat aquests parcs que enumeren la seva moció i per què en aquest ordre i en aquestes fases que ha triat. Nosaltres sí que li hem explicat què és el que fem i com ho fem, que és seguint els criteris del personal tècnic i d'empreses qualificades, i que és la forma d'actuar que correspon, al contrari del que ha dit el senyor Vinyals, que sí que esta sí que és la forma més seriosa i més segura, i no al contrari com ha dit ell. Gràcies. Gràcies a vostè. Acaba el torn de paraula. Passem a la votació. Primer anem a votar l'esmena i després farem la votació respecte al fons. Vots a favor de l'esmena? Vale. Vots en contra? També, i Marta també. I abstencions? Vale. Del PP, Marta ha votat. Vale. Marta ha votat en contra. Sí. Vale. Vale. Per tant, queda aprovada l'esmena. Ara, un segon. Respecte al fons, vots a favor del fons esmenat? Espereu. Bueno, vots a favor del text esmenat. Sí, val. Vots a favor del texto esmendado. Del texto enmendado. Sí. Però espera, perquè crec que no s'ha clar. Espereu un segon, a veure. Hem votat primer l'esmena. Com s'ha aprovat per majoria, el text queda esmenat. Per tant, el fons del text esmenat amb el punt, amb un únic punt que diu fer un informe per a saber si és possible incrementar la seguretat dels nostres parcs i quines serien, en cas de que se puga incrementar, quines serien les mesures a adoptar. Això és el que diu l'esmena i el que anem a votar. Vots a favor? Vale. Vots en contra? Esteu... Una miqueta, sí, val? Val, entonces s'aprova per unanimitat. Jo crec que ens hem torbat tots una miqueta en este punt. Anem a veure si ens recomposem. I jo crec que tots hem parlat exactament de lo mateix, d'incrementar la seguretat. Una cosa és que uns aprecieu o tingueu la consideració de que no siguen suficientment segurs, nosaltres pensem que sí que són més segurs de lo que se compta, pot ser, però com farem l'informe, jo crec que ahir sí que seran tècnics avalats els que ens diran quines possibilitats tenim i després, conforme d'això, actuarem. Senyor Vinyals vol explicar per què ha votat en contra de l'esmena, no? Pues expliqueu vostè, ja que primer havia anunciat que anava a votar a favor, pues ara li té el vot per explicar el seu vot. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Demanar disculpes perquè ens hem liat al final. Bueno, simplement que al final he canviat d'opinió i he votat en contra de l'esmena i sobretot després de sentir les explicacions del senyor Trenco. Tinc que dir que no accepte les explicacions, per tant, no accepte l'esmena. Això és el tema, per la meva part. Si el vot en contra ha sigut en contra de l'esmena, de les esmenes. Està clar? O, vale. El fons me pareix correcte, no l'esmena. No està gens clar, senyor Vinyals, perquè si vostè vota en contra de l'esmena però després vota a favor del fons, en realitat ha aprovat el text a mitja esmena. Jo
Bueno, però si vostè se queda així més tranquil, bé, com vostè crega. Vale, gràcies. Anem a passar al següent punt, que és el punt 96/2018, proposició del grup municipal Partit Popular per a que es convoqui la comissió de seguiment de les obres de regeneració de la costa. El senyor Martínez té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Perdone, senyor Martínez, que és com una proposició, anirem primer a votar la inclusió en el punt de l'ordre del dia. Vots a favor. S'aprova per unanimitat i ara sí, senyor Martínez, que vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Molt breument, perquè crec que és molt concreta la moció, però sí comentar un poc quin és el seu fonament. El passat 25 d'octubre, tal com diu la moció, fa pràcticament un any, d'ací un mes, poc més d'un mes, complirà ja un any, se va donar per inaugurades les últimes obres de regeneració que s'han produït en la nostra costa. Pensem que després de pràcticament un any, i tots som coneixedors del comportament de la costa de la nostra platja, que degut als temporals n'hi ha modificacions, pensem que després d'un any ja s'ha vist quin és el seu comportament, però una qüestió és el que nosaltres pensem i podem veure, com moltes vegades han dit, una qüestió és el que nosaltres veiem o percibim, i una altra qüestió és el que realment puguen dir pues les batimetries que puguen fer els tècnics i els seus estudis. També, com sempre hem dit, i això seria un poc el raonament de per què ara, després de pràcticament un any, que era el poder donar temps per al seu comportament, entenem que, i sempre ho han dit, des del Partit Popular sempre han dit que primer era la regeneració i després era la possibilitat de poder parlar del passeig marítim. El seu dia se va estar parlant i bueno, vam decidir tots que fora primer la regeneració. I bueno, com dia, després d'aquest temps, creiem que devem es començar a parlar d'aquest tema. I és per això el que proposem esta comissió, que se convoque esta comissió, que ha sigut la que des de sempre, composada per els partits polítics que composen la corporació, més les associacions veïnals de la platja, on se puga demanar, que se convoque aquesta comissió. En el seno d'aquesta comissió, pues que també està a costes, se mos puguen aportar quins són els estudis, aquesta primera avaluació per part dels tècnics de costes, i a partir d'ahí, veure, i així ho diem, en el seno d'aquesta comissió, se debata la sol·licitud de la Direcció General de Costes de l'estudi de passeig marítim. És a dir, sabem que és una de les possibilitats, tenint en compte, i sempre ho han parlat així, les peculiaritats que pot tindre la costa d'Almassora en el problema de la línia de deslinde que se va marcar en el seu dia, per supost, i que entenem que va ser que avui en dia la línia que marca el deslinde seria diferent respecte a quan se va marcar degut a la regressió que n'hi havia en aquell moment, va ser el moment de màxima regressió de la costa, i per un altre costat això també afectaria lògicament a el que sempre tots han de fer, que és la protecció de les edificacions de primera línia de costa. Per tant, esperem que ojalà siga votada per unanimitat, torne a repetir, que vindria el que estem demanant en definitiva és que se convoque la comissió de seguiment, que se vegi quin ha sigut el comportament i, en el seu cas, en el seno de la comissió, se puga parlar d'aquesta sol·licitud o de començar treballs per a poder anar fent aquesta sol·licitud. Gràcies, senyor Martínez. Senyor Manrique, té vostè la paraula. No, simplement manifestar que el meu sentit del vot serà a favor. Moltes gràcies. A vostè. Alguna intervenció més? Senyora Gómez, té la paraula. Bé, encara que votarem a favor d'aquesta moció, volia també aclarir un parell de cosetes, no? Les obres oficials de regeneració tal volta sí que se van acabar en l'octubre de 2017, però tots sabem que s'han fet millores durant aquest any i fins a meitat de juny se va fer una aportació d'àrids prou important per augmentar la planta de la platja, on en molts llocs arriben quasi a l'altura del mur. I aquesta aportació no sabem com afectarà en els temporals venidors, no? Això que també m'ho expliquen en aquesta comissió de seguiment. Tenim sol·licitat també una reunió amb costes, després de la reunió de veïns que vam tindre, vam sol·licitar una reunió a costes
per a demanar l'ampliació de la passarel·la, i la zona d'Unar, si pot ser per als pròxims pressupostos, i tractar el tema del passeig. Des de l'Ajuntament s'està treballant per fer un bofeto, no?, per a poder aportar en aquesta comissió i en un pressupost orientatiu. I ja aprofitarem, ja que havíem demanat reunió en costes, no per a fer la comissió de seguiment, aprofitaríem aquesta reunió per a fer la comissió de seguiment. Però en quan ens donen data, perquè fins avui no apegaven molts tècnics que han d'estar en aquesta reunió de vacances. Nosaltres sí que és de veres que hem aconseguit el que no havia, no?, tindre un passeig. No és un passeig multimilionari amb on les expectatives de futur pogueren no ser desenvolupables i no foren traumàtiques o impossibles. No? Parlem d'un passeig que, encara que fora simple, fora sostenible i tinguera un fi de consolidar una zona de viandants. Això de consolidació és important. Cosa que hem fet arriscant. Sabem que era complicat realitzar canvis com el valor, no?, que vam tindre de fer en una decisió tan important al posar en marxa la unidireccionalitat del passeig, realitzada l'any passat i ampliada aquest any. Tal vegada, com he dit, no és un passeig de lujo, però sí eficaç i sí en un fi, com he mencionat, no?, de consolidació. Sabem que es necessiten millores i, com he dit abans, s'està treballant en un bofeto i en un pressupost orientatiu per a guanyar en millores, no sols estètiques, sinó també en seguretat. I aquest bofeto se plantejarà en la comissió de seguiment per a que els veïns valore si ho veuen bé i com ho veu costes, perquè jo crec que és una part important en aquesta decisió. Però sí que trobo a faltar, per la vostra banda, quin tipus de passeig volen defensar vosaltres. Perquè nosaltres sí que és de veres que no esperem, no? Es movem. Reaccionem davant de les peticions dels veïns. És per això que ja estàvem treballant en aquesta reunió que he comentat en costes. I després del plantejament de la reunió, pues, tal volta ens plantegem el tornar a anar a Madrid i tornar a parlar en el Ministeri de Costes. Moltes gràcies. Sí, bé, moltes gràcies. Jo simplement faré algunes consideracions al respecte. En primer lloc, evidentment, per dir que el nostre grup recolzarà. També entenem, i no ho fem en mode de reproche, però crec que és una sol·licitud escrita, no feia falta millor haver elevat a categoria de moció una petició de convocatòria a la comissió de seguiment. De qualsevol manera, tampoc n'hi ha cap impediment perquè sigui articulat a través d'una moció i, per tant, els grups polítics se tinguin que, d'alguna manera, posicionar davant d'aquesta convocatòria. Per tant, entenem, evidentment, útil, com no pot ser d'altra manera, el que se parli un poc de l'impacte de les obres i també d'aquests efectes d'algun temporal que ja hem tingut. Per tant, en aquest primer punt entenem que ha de ser allí on les explicacions des del punt de vista de com està funcionant la regeneració pues les dona qui evidentment té els mitjos i la competència i a més a realitzar les obres. I en quant al punt segon, que és evident que es tornarà d'alguna manera a reprendre o a emprendre el que és el debat del passeig marítim, a mi també sí que en aquest sentit m'agradaria fer una aportació que està bé, però que abans possiblement els grups polítics, perquè a més també hi ha nous actors polítics, entenc, de tot aquest registre històric que hem tingut al llarg dels diferents anys, de posicionaments dels partits que estàvem en aquesta comissió de seguiment, que ara evidentment també n'hi ha uns altres i que també seria bo pues, que d'alguna manera tots tornarem a aportar o a deixar clar quina és la postura sobre quin passeig o sobre quines possibilitats hem d'exigir a Madrid. Jo no vaig a fer, evidentment, el posicionament ni a nivell municipal que hem tingut els grups, ni a nivell estatal el que han tingut els diferents ministeris, però crec que també seria bo un poc que per lo menos el tema de la regeneració no, però el tema del passeig el tornarem a replantejar pues, en algun tipus de reunió entre els grups polítics si l'alcaldia el convoca. Gràcies, senyor Agustí. Senyor Martínez, segon intervenció. Sí, per no anem a crear cap tipus de polèmica, evidentment, estem tots d'acord i agraeix que tinguem una unanimitat sobre un tema que la gran majoria de vegades hem estat sempre d'acord i hem anat en la mateixa línia.
El fer moció és perquè més d'una vegada s'ha presentat una moció sobre el tema així en el plenari, així ho hem debatit, i no hi ha cap problema. Tinc que dir, efectivament, que els treballs que s'han anat fent durant aquesta legislatura, així ho hem reconegut més d'una vegada, tot el que sigui millorar la seguretat, abans parlàvem de la seguretat dels parcs infantils dels més menuts, però també és important la quantitat de gent que se puga millorar la seguretat de la quantitat de gent que passeja per el passeig marítim, i ojalà, encara que fora tal com està en aquests moments, haguera pogut ser de costat a costat de platja, ojalà haguera pogut ser així. Però bueno, en definitiva, sí que és cert que el que volem nosaltres també aportar és el dir, aportarem un boceto, es pareix perfecte, com dia en el seu dia, recorden que també se va presentar un estudi, un boceto de lo que podia ser en aquell moment. Teníem la problemàtica en aquell moment de la llei de costes, que n'hi havia, faltava el desenvolupament reglamentari, que havíem de veure exactament com se modificava, inclús, crec recordar que vam aprovar inclús una moció demanant a costes que se modificara la línia de separació, d'afectació. Crec que tot això, és a dir, és un bon moment per a replantejar, ficar, com dia el senyor Agustí, damunt la taula els diferents punts de vista, el que n'hi havia en aquell moment, tal vegada pugui servir com a inici d'aquest estudi, però evidentment, per el que vostè comentava, senyora Gómez, el que volem és un passeig, no volem un gran passeig marítim, però el que sí que volem és algo digne per al Masora, i sobretot, jo crec que l'element fonamental té que ser és el de la seguretat dels vianants. Està clar que tenim també uns problemes urbanístics, i no vaig a descobrir-los ara, ja es parlarem d'acabar d'obrir la Mediterrània per el tema del tràfic, etcètera, etcètera, però per això dia de que sigui en el seno de la comissió on se plantegen tots aquests temes i bueno, que se puguen debatre i anar definint cap a on podem anar, què és el que ens permetrien des de costes, si n'hi ha que fer algun tipus de modificació del que tenim actualment i cap a on podria anar aquest passeig. Però en definitiva el que voldríem és, no voldríem un passeig, i sempre ho hem dit, primer la regeneració, i una vegada tinguem assegurat que no n'hi hauria una afectació, encara que el comportament de la Marta ho sabem que és imprevisible, que podria ser pues, un passeig digne per al Masora i sense grans luxes, però sí que sobretot que garantirà la possibilitat i la seguretat de les persones que podem transitar per ell. Segona intervenció. Sí, senyora Gómez. Bé, només dir que tal volta en aquesta comissió també ens hem de plantejar, no? Les conseqüències d'aquesta mar, del per què ve, i que tal volta i ser responsable comencen a fer-se càrrec una miqueta de unes millores anuals o bianuals en el passeig d'Almassora. Jo crec que també se podia plantejar en aquesta comissió de seguiment. Alguna qüestió més? No? Passem, per tant, a la votació d'aquesta proposició del Partit Popular. Vots a favor. Queda, per tant, aprovada per unanimitat. Passem al punt 97/2018, que és una altra proposició del Grup Municipal Popular, per a la modificació de l'article 16 de l'Ordenança Municipal Reguladora de la instal·lació de terrasses en via pública. Com també és una proposició, votem primer la inclusió del punt en l'ordre del dia. Vots a favor de la inclusió. Queda aprovat per unanimitat. Per majoria, que falta Susana, sí. En quant al fons, el senyor Martínez té la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. Esta moció el que pretén, ve motivada perquè han sigut alguns establiments els que ens han fet arribar pues, la dificultat que tenen en aquests moments per al magatzemament de lo que són les cadires i les taules d'algunes de les terrasses. I concretaré un poc en què consistís i per què. L'ordenança en aquests moments és, la que vam aprovar en el seu dia, i esta ordenança en el seu article número 7 diu textualment, parla de les prohibicions i parla de una de les prohibicions que és almacenar o apilar en la via pública productes o materials objecte de la instal·lació. Efectivament, ho prohibís textualment. El que sí que és cert també
és que durant aquests anys, pues, degut per un costat, vam començar la necessitat d'aquestes terrasses per un costat, per la llei antitabaco que va fer que moltes establiments ho demanaren, se va regular, i sí que és cert que un dels criteris que va haver era el criteri de guardar l'estètica de la via pública i el tema de l'ordre en ella mateixa. Sí que és cert també que durant aquests anys ha hagut un increment d'aquestes terrasses, ha hagut algunes de les que ja tenien des del propi Ajuntament, pues, hem afavorit que cada vegada hi hagueren més taules i més cadires dels propis establiments, pues, perquè ho demanàvem i així no consideràvem el poder donar-lo, però sí que és cert que aquest permís que se'ls dona bueno, pues, en alguns casos s'ha quedat, aquesta ampliació els ha vingut xicotet l'actual recinte que tenim per a guardar aquest mobiliari. En base a això, l'ordenança és clara, taxativa, i el que proposem, en definitiva, al final és el dir que s'estudie. El que diem és que s'estudie, no diem que se modifique, però sí que s'estudie, i tampoc és l'estudiar i dir que, bueno, pues que se ho puguen guardar en l'aire lliure i tal, sinó que el que diem és que se faci un estudi i si n'hi ha possibilitat de poder a alguns establiments que tenen aquesta dificultat o que no tenen prou lloc, pues, tal vegada el ficarà algun tipus de modificacions, de condicionaments, bé siga, pues, poden haver han vist en alguns llocs al millor lones adequades per a tapar, o al millor tal vegada la possibilitat de poder fer algun tipus de tancament que no produir aquesta sensació de contra l'estètica i l'ordre, i podria ser inclús també un dels criteris el poder valorar el número de taules cadires i els metres quadrats que poden haver en un establiment que es pot dificultar. És a dir, és una moció que l'objecte que té és d'estudi, oberta, i bueno, pues que al final tindrà una conclusió i lògicament seran per un costat el que puguem dir nosaltres, però per un altre costat també el que des d'un punt de vista tècnic se pugui valorar. En definitiva, el que diem és que s'estudia aquesta possibilitat i s'ha sigut la motivació de presentar aquesta moció. Gràcies, senyor Martínez. Senyor Manrique, té la paraula. Muchas gracias, señora alcaldesa. Yo en este caso sí que voy a manifestar muy brevemente que mi sentido del voto será en contra. Yo, ya que lo que supone pues el quitar esta prohibición, pues claro, permitiría lo que es apilar estos elementos en la calle y este hecho puede revestir de alguna manera pues la correspondiente peligrosidad, ya sea por aire o incluso la propia actividad de los incluso más pequeños, que se sabe que solo piensan en hacer incluso trastadas y los más jóvenes, no tan pequeños, pues un poco con el fin de evitar esta correspondiente peligrosidad y además la mala imagen que provoca, pues evidentemente en este sentido, pues mi sentido del voto será en contra. Muchas gracias. Gracias, señor Manrique. ¿Alguna intervención más? Señor Beltrán, té la paraula. Moltíssimes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, és una petició d'algun comerç en concret. Hi ha molts veïns d'aquesta petició anteriorment. Ella es va contestar tècnicament que no se podia dur a terme aquesta petició perquè la via pública no és una zona de magatzem. Ja se'ls permetís i molts locals tenen una ampliació del número de tauletes per local, i n'hi ha locals que el seu local és xicotet i tenen moltíssims metres de terrassa que de local. Entonces n'hi ha que valorar una miqueta el teu negoci. Tu quan montes un negoci el montes en el teu local, no el montes en la terrassa. Entonces un poc valoració de metres i tècnicament tot això s'ha valorat, s'ha tingut en compte. Quan demanen el número de tauletes, el número de cadires, se té en compte tot això, se té en compte el tema de que siga que no ocupe una zona i que els carros puguen passar, els vianants puguen passar, i creiem que la via pública sí que se permetís això, però no se permetís que siga un magatzem com la proposta que se diu modificar aquest article perquè alguns determinats locals puguen magatzemar, i creiem que no és viable.
Gràcies, senyor Beltrán. Senyora Agustí, té la paraula. Sí, bé, molt bé. Bé, doncs nosaltres anem a rebutjar la moció, un poc en la línia que ja ha manifestat el meu company, el senyor Beltrán. El posicionament de l'equip de govern ja l'ha fet. Vull dir, no és un planejament que s'ha fet nou. Jo entenc les explicacions que ha donat el portaveu del Partit Popular i no dic que no se pugui encontrar algun tipus de solució, però bueno, l'estudi diguem de les avantatges o de les peticions respecte als inconvenients, l'equip de govern, conforme ja estic manifestant, d'alguna manera l'hem fet i la decisió de moment de no habilitar aquesta possibilitat, pues, també alguns dels arguments que ha manifestat en aquest cas el senyor Manrique pues, estan en aquesta línia. No hem entès que això creiem que podria comportar més problemes que avantatges, encara que és evident que algun comerç ha fet aquesta petició perquè té problemes des del seu establiment o perquè considera que això seria una bona solució per a ell, però simplement és un punt de vista diferent. Els tècnics també, evidentment, d'alguna manera ens han dit que entenen que és millor aquesta situació i aquesta limitació i també un poc en ares d'aquesta convivència i de l'utilització de la via pública, doncs, conforme manifesta l'equip de govern, té un posicionament ja relativament clar, que no dic que no pugui ser compartit o discutit, però que és d'alguna manera el que volem seguir aplicant. Gràcies. Bona intervenció. Senyor Martínez. Gràcies, senyora alcaldessa. Però senyora Bagan, vol fer ara una primera? És que li ha passat el torn. La segunda? No puedo. Si és la segunda, entonces empieza el senyor Martínez y luego le doy a usted. No pasa nada. Senyor Martínez, té vostra paraula. Sí, molt breument, perquè jo crec que precisament damunt en este xicote de debat s'han ficat damunt de la taula el que són els criteris de cada un. Evidentment, no diem que no, nosaltres vam tindre se mos va vindre a ficar-nos damunt la taula la problemàtica que tenien algunes de les terrasses. Evidentment, vam ficar per damunt de tot l'ordenança, com ha llegit les prohibicions que fica l'article 16, i evidentment és el que és. Per això la proposta era, l'única possibilitat de poder accedir és que n'hi hagi una modificació de l'ordenança, i és el que diem que s'estudiarà, i evidentment també som conscients de que això no és una barra libre per a tots i que cada un faci el que vulgui, sinó per això diem que se pugui estudiar i si se poguera introduir algun tipus de condicionant a l'hora de poder fer i poder donar-hi a miqueta d'ajuda als comerços que tenen aquesta problemàtica, entenent com dia que per un costat les limitacions quan se donen són les que són i que per un altre costat, com ve dir el senyor Beltrán, doncs, a poc a poc han anat donant en alguns casos més cadires i més taules i a lo millor donant-li estan produint un benefici per a l'establiment, però a la mateixa vegada una problemàtica que és la que tenim així damunt. O sigui, en definitiva, el que volia dir era que era intentar buscar, estudiar una solució a aquesta problemàtica que n'hi ha, però bueno, vostès tenen la majoria i bueno, pues acceptarem el que vostès diguen. Gràcies, senyor Martínez. Ara sí, segona intervenció. Senyora Vagante, la paraula. Gràcies, alcaldessa. Nosotros la verdad es que hemos valorado esta propuesta porque conocemos algunos locales que tienen un problema parecido, pero también es cierto que no se puede dejar en la vía pública cualquier tipo de cosa que no le quepa en el establecimiento al propietario. Es complicadísimo porque hay gente que propietarios de locales que tienen muchos problemas porque, lo mismo que ha dicho el señor Roger, las terrazas son muy grandes, tienen muchas mesas, no caben, pero es que si permites a una persona, tienes que permitir a dos, a tres, y sería, yo creemos que sería un caos. Entonces, lamentándolo mucho porque entendemos las circunstancias, nuestro voto es en contra. Gracias. A usted, señora Bagán. Señor Beltrán. Moltíssimes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, matisar això, que aquestes propostes, aquestes peticions ja van arribar i que tècnicament, no matos, tècnicament s'ha valorat aquestes propostes, se s'ha donat més tauletes que les ha demanat, però el magatzem no pot ser perquè clar, li dones més tauletes, però no hi ha puesto pa, cada un té que ser responsable del local que té per les tauletes i per magatzemar res. I tècnicament, pues, per seguretat, per estètica, s'ha valorat tècnicament que no era viable i nosaltres pues, tenim que el que tenim ens diuen, tenim que, i més que estèticament no, i per seguretat. Gràcies. A vostè. Debatut està. Passem a la votació. Vots a favor de la proposició del Partit Popular sobre la modificació de l'article 7 de l'ordenança municipal reguladora d'instal·lacions de terrasses en via pública. Vots a favor. Vale. Vots en contra.
Abstencions? Una abstenció. Vale. Queda, per tant, rebutjada. Passem al punt 98/2018, que també és una proposició, en aquest cas del grup municipal Compromís, relativa a la modificació de la llei de contractes del sector públic. Vots a favor de la inclusió en l'ordre del dia? Vots en contra? No, s'aprova per unanimitat. Passem al fons. Senyora Belliure, vostè, espera. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, la Junta de Portaveus de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, en la reunió ordinària celebrada el dia 24 de juliol de 2018, va aprovar una proposta de moció sobre la nova llei de contractes del servei públic per tal de remetre-la a les entitats locals de la Comunitat Valenciana en la finalitat que s'adopte per seus respectius plens. Segons exposa esta moció aprovada per la FEM, la contractació pública d'obres, béns, serveis i subministraments és una eina pròpia de les administracions públiques i suposa un important impacte econòmic, democràtic, social i mediambiental en els nostres pobles i ciutats. La contractació pública representa el 18% del PIB de l'Estat, genera ocupació, oportunitats empresarials i fomenta un nou model productiu. A més, és una peça clau en la modernització del procediment administratiu. La llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic introduís novetats d'impacte en l'àmbit local, amb el nou règim d'aplicació dels contractes menors o el procediment obert, simplificat i desespecífiques per a les entitats locals i d'especial rellevància per als funcionaris d'habilitació nacional, novetats que dificulten la gestió corporativa contractual. Esta llei ha rebaixat les quanties dels contractes menors, figura habitual dels ajuntaments, especialment en els més xicotets, i ha prohibit que se subscriguin contractes que acumuladament superen el llindar de 15.000 euros i a més han de servir només per a necessitats esporàdiques i imprevistes que han de ser adjudicades amb celeritat. S'han multiplicat les exigències i requisits procedimentals, fins i tot per a subscriure un contracte menor, tot paralitzant el ritme de contractació administrativa i, en conseqüència, la gestió municipal. Fins d'entrada en vigor de la nova llei, es podien signar contractes directes per a obres que no superaven els 50.000 euros i en serveis per a un cost inferior als 18.000 euros. Aquestes xifres s'han reduït amb la nova llei i han passat a 40.000 euros per a obres i 15.000 per a serveis. Tot això suposarà un significatiu augment en la càrrega de treball dels funcionaris municipals, per la qual cosa és imprescindible disposar de major dotació de recursos humans especialistes en matèria de contractació, fet que xoca frontalment amb la impossibilitat de contractació de personal necessari. Els càrrecs electes, el cas de la Comunitat Valenciana, ens sentim moltes vegades desbordats davant d'un canvi normatiu que no ha tingut en compte la realitat de la contractació administrativa local. La tardança en els procediments es posa de manifest en la limitació de l'ús del contracte negociat per criteris de preu, que fins avui permetia a l'administració convidar a 3 empreses a un concurs sense publicitat. Amb la nova llei s'aposta pel contracte obert simplificat amb una durada del procés de contractació que rondarà el mes, però amb publicació obligatòria, tot això sota el paraigua de millorar la transparència. A causa de la particularitat de l'àmbit local i l'existència de nombrosos xicotes municipis i mitjans, considerem que la llei hauria d'haver previst la continuïtat del contracte negociat sempre amb totes les garanties de transparència. Els xicotets i mitjans municipis no tenen la ràpida capacitat d'adequació a tots aquests imperatius legals que disten en gran manera de l'escenari municipal. És una llei llarga i complexa que incorpora nombroses exigències i informes, la qual cosa requereix una professionalització dels tècnics, dels quals no disposen els ajuntaments, i que en conseqüència produeix l'efecte contrari, una administració paralitzada que vulnera la prestació del servei públic àgil i efectiu per als ciutadans. És necessària, per tant, una regulació específica per a l'administració local. La llei dedica a l'administració local la disposició addicional segona i la disposició addicional tercera. Una vegada més, el legislador estatal regula d'esquena a les entitats locals, ignora la realitat del xicotet i mitjà municipi. Per tots aquests motius i d'altres que hem dit per falta de temps, proposem l'adopció dels següents acords. El primer és instar el Govern d'Espanya a elaborar un nou text normatiu més simple, cohesionat i menys voluminós que faciliti l'aplicació dels principis que es deriven de les directives del Parlament Europeu que es plasmen en la llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic. El segon és demanar al Govern estatal que es flexibilitzin les mesures de contractació de personal al servei de les administracions territorials, especialment la local, mitjançant una nova regulació de l'oferta d'ocupació pública que permeta als municipis adaptar-se a les exigències de la nova regulació. El tercer és instar el Govern d'Espanya a promoure una regulació més detallada en relació amb l'administració electrònica, així com arbitrar els mitjans i eines TIC perquè les entitats locals incorporen l'administració electrònica de forma eficaç i eficient. I el quart, comunicar aquest acord al Govern d'Espanya, al Consell, a les Corts, a la FEM i a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. Gràcies. Gràcies a vostè, senyora Belliure. Alguna intervenció? Senyor Manrique, té vostè la paraula.
Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, también muy... Muy, ahora... A lo mejor es que está más elevada la veu, ¿eh? Ah. Bien, muy brevemente manifestar que mi sentido del voto será en contra, decir que si bien todo cambio, en este caso el que afecta al de las contrataciones puesto en marcha desde el pasado mes de marzo, conlleva un periodo de adaptación en todas sus parcelas, ya sea a nivel departamental como al funcional y formativo por parte de los trabajadores públicos, bien es verdad que estos cambios normativos se realizan en pro de la transparencia de todos estos procesos de contratación. Pero es evidente que un equipo de gobierno anclado en el pasado, incumpliendo hasta ahora, como así le he recriminado por activa y por pasiva la ley de contratación de determinados servicios y obras, y que el propio interventor, no es que lo diga yo solo, sino el propio interventor lo ha reflejado ejercicio tras ejercicio en sus correspondientes informes, y al que, como he dicho, un equipo de gobierno que le va grande el traje de gobernar, este cambio en la ley de contratación le supera, puesto que acrecienta la agonía a la hora de improvisar, puesto que no ha hecho nada por cambiar la forma de trabajar al respecto, siguiendo sin anticiparse bien a las nuevas contrataciones de obras o servicios, o bien a la renovación de los mismos con las nuevas licitaciones y trabajando al respecto para cumplir con la ley, y por consiguiente le sobrevienen los problemas aglutinando expedientes de contrataciones. Este cambio en la ley de contratación, que lleva en marcha 6 meses, conlleva ser más disciplinado y organizado. Y claro está, esto demuestra lo que antes en dación de cuentas de decretos he dicho, la falta de toma de decisiones políticas, y que conlleven a un cambio estructural en la forma de trabajar al actual equipo de gobierno, y que no sabe cómo gestionar los recursos públicos que al fin y al cabo no son suyos, manejándolos sin sentido e improvisando sobre lo que les viene en el día a día sin miramientos a la hora de gastar dinero que no es suyo, porque de otra manera no lo harían, y en la que también veremos reflejada su mediocridad en breve con una nueva modificación de crédito por urgencia por despacho extraordinario en breves minutos. Toda una demostración de una mala gestión de un equipo de gobierno que se preocupa más por salir en las fotos que por hacer una gestión eficaz y eficiente sin miedos a futuros fracasos electorales. Muchas gracias. ¿Alguna intervención más? Señora Belliure, no, perdón, señora Agustí. Sí, moltes gràcies. Jo, senyor Manrique, entre el que l'escolte i el que l'entenc, és absolutament una situació, ja no sé ni com qualificar-la. Mirem, ens adherim a un text que facilita la Junta de Portaveus de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Totes les consideracions que ha fet la portaveu del grup Compromís són les que s'han debatut i han acordat allí. I li assegure que aquesta Junta de Portaveus de la Federació Valenciana no ho ha fet per l'equip de govern d'Almassora. Això sí que li ho asseguro jo. No han avaluat la mediocritat, ni les dificultats nostres, ni tot el que vostè ha contat. Jo crec que vostè s'ha pensat que això ho demanem nosaltres perquè ja no podem fer més, o perquè no sabem, o perquè necessitem a vostè. Mira, ninguna d'aquestes circumstàncies són certes. Així el que s'està avaluant és una realitat, i el que s'està demanant és al govern d'Espanya que faci un poc aquest esforç de millorar els inconvenients que ha vist. Li torno a repetir, la Federació Valenciana de Municipis, que ho haurà fet perquè evidentment els grups que participen ahir han vist les dificultats que la portaveu de Compromís ha manifestat. I li ho torno a repetir perquè intente entendre-ho. No ho ha fet per l'Ajuntament d'Almassora ni per aquest equip que no sap fer les coses. Per tant, realment l'únic que estem fent és adherir-nos, manifestar la nostra voluntat de que aquestes consideracions que deixen d'allí, evidentment les compartim perquè també vivim la realitat des del punt de vista de les exigències que marca aquesta nova llei de contracte i les dificultats que comporta, però de veritat que no estàvem pensant en nosaltres i en vostè menys. Gràcies. Segona intervenció. Ah, perdó. Sí, senyora Belliure, té la paraula. Sí, gràcies. Bé, el que vull que quede clar és, perquè en el que ha dit el senyor Manrique pareix que no li ha quedat gens clar, que el que demanem no és que es derrogui la llei ni que es deixin de seguir les directrius europees ni el que marca aquesta normativa, que ho considerem totalment justificat i adequat tot, senyor Manrique. El que volem és que totes aquestes noves directrius no ens impedisquen dur a terme als ajuntaments la nostra activitat d'una manera normal. El que demanem és que es facilite l'aplicació per part dels ajuntaments d'aquests principis que naixen del Parlament Europeu i que es plasmen en la nova llei de contractes del senyor públic. Dices directrius que es pareixen perfectes però que no són fàcils d'aplicar amb les limitacions que tenim actualment els ajuntaments. En el primer punt d'acord el que es demana és que se simplifiqui el text, que és simplement una qüestió formal, no s'ha de canviar res més, és una qüestió de forma.
El segon punt fa referència a la demanda de flexibilitzar les mesures de contractació de personal, que és una qüestió que ja s'ha demanat en altres ocasions en este ple i que tots els presents ja coneixen sobradament, i fins i tot crec que estem d'acord en això, en totes les limitacions estatals que tenim per a contractar. I ese fet de tindre molt limitada la contractació fa que no siga gens fàcil crear nous llocs de treball i saben les necessitats que tenim en esta matèria. I en l'àrea de contractació precisament tenim només una tècnica i amb la nova normativa s'ha incrementat el volum de treball de l'àrea d'una manera molt significativa. I per últim, el que demana la moció és que el govern d'Espanya impulsa una millora de l'administració electrònica i facilita als ajuntaments que puguem implantar-la de la millor manera possible. Com també saben, este és un tema en el qual ja treballem i hem avançat molt en els últims anys. De fet, el primer projecte pel qual optem a la concessió de subvencions europees, als fons EDUCI, és precisament per facilitar la implantació d'una administració electrònica eficaç, per adequar-nos a la nova gestió electrònica municipal i millorar en l'accés a la cultura i a la informació amb mitjans informàtics, una actuació que està valorada en 740.000 euros. Però tota ajuda és bona i si des de les institucions ens donen unes pautes clares, unes directrius fàcils de seguir, doncs millor que millor. Per tant, considerem que la proposta de la FEM que duem avui al ple, el que té és com a finalitat millorar la gestió municipal tant en matèria de contractació com de gestió electrònica i per això volem sumar-nos a esta voluntat i agraïm que la resta de regidors i regidores també ho facin. Gràcies. Per a la seva intervenció, senyor Manrique. Molt breument. Senyor Agustí, senyora Belliure, vostès han presentat esta proposició així al plenari com a portaveus de la federació. Jo simplement dir-los que no la compartís i com a tal tinc el dret d'alguna manera criticar-la. Simplement, com a bona gestió, l'únic que tenen que fer és anticipar-se a el que és la gestió de regentar el que és l'administració pública. I, evidentment, no són fàcils d'aplicar perquè no estan aviats a fer les coses de manera correcta i tota modificació d'una normativa, evidentment, comporta un període d'adaptació a la que vostès, pues, evidentment, com s'ha dit en més d'una ocasió i jo en repetits plenos, i no jo a soles sinó el propi interventor, constantment estaven vulnerant la llei de contratació pública any darrere any. Només puntualització i res més. Moltes gràcies. Senyora Agustí, té la paraula. Sí, senyor Manrique, dos coses. Jo no la presentat, la presentada la senyora Diana Belliure en representació del grup Compromís, que ha dit jo també l'he presentat però no l'he signat i li assegure, és que ho diu en la primera frase de la moció, la Junta de Portaveus de la Federació Nacional de Municipis i Províncies en reunió ordinària celebrada el dia 24 de juliol va aprovar una proposta de moció sobre la nova llei de contractes del sector públic. Van ser ells. Allí ni estàvem la senyora Belliure, ni estava jo, ni estava ningú d'aquest ajuntament. I la proposta naix de tota l'exposició que li ha explicat, en aquest cas la presenta el grup proposant d'esta moció, no l'hem fet a nosaltres, no l'hem fet a nosaltres per les dificultats que evidentment també es trobem i una vegada més vostè li dedica temps, però tampoc no li dedica tot el que deuria. Gràcies, senyora Agustí. Passem a la votació. Vots a favor de la moció de la proposició de Compromís per a la modificació de la llei de contractes del sector públic. Vots en contra. Abstencions. No hi ha. Sí, explicació de vot, senyor Martínez. Molt breument, perquè jo entenc que és molt senzill el que s'ha fet. Hem recolzat esta moció, perquè sí que és cert que la introducció de la nova llei de contractes des de març ha complicat moltíssim a tota, bueno, tant als funcionaris com a polítics en la tramitació dels contractes, i hem recolzat esta proposició, encara que hem de ser tots conscients que és molt, molt difícil que se modifique degut a que és una transposició de directives europees. Per tant, va ser molt complicat. Sí que és cert que, bueno, tenim que intentar agilitzar el màxim possible i buscar els recursos cada un dins de les administracions per intentar agilitzar tots els procediments, encara que sí que és cert que evidentment ha vingut a complicar prou i a ralentitzar tots els processos de contratació. Gràcies, senyor Martínez. Passem ara a despatx extraordinari. Tenim dos assumptes dins de despatx extraordinari. El primer d'ells
és la designació dels dies, de dos dies de festes locals. Respecte a la urgència, la justificaré jo mateixa. Va plegar el dia 6 una comunicació del Servei Territorial de Treball, Economia Social i Emprenedoria de Castelló demanant-nos, requerint-nos la designació d'aquests dos dies de festes locals. Donat que va plegar el dia 6 i el dia 5 ja s'havia convocat el ple, no era possible ja incorporar-lo, i en el requeriment ens fiquen que el dia 15 d'octubre ja tenen que tindre-ho ells allí. Per tant, com el 15 d'octubre és la fecha del següent plenari, no ens dona temps, i per això ho portem avui com a despatx extraordinari. Els dies que assenyalem com a festes locals seran els mateixos que venim fent sempre: el dia de Sant Vicent, que és dia 29 d'abril, i el dia de Santa Quiteria, que és el 29 de maig, que són els que sempre assenyalem com a festes locals. 22 de maig, m'han dit, m'han enganyat. Ah, 29, no, 22. 29 d'abril i 22 de maig. 22 i 29. Per tant, votarem primer la urgència, fan vostres les seues intervencions si escauen, i passarem a la votació. Vots a favor de la urgència? Vale. S'ha aprovat per unanimitat. Respecte als dies designats, alguna intervenció? No? Passem, per tant, a la votació, dia 29 d'abril i 22 de maig. Vots a favor? S'aprova també per unanimitat. I si no, el dia 15 ja ho podrem tindré remés. I el segon punt, que també entra per despatx extraordinari, és una modificació de crèdits per a justificar la urgència. Senyor Agustí, té vostè la paraula. Sí, bé, moltes gràcies. Hem entès, evidentment, és una modificació, conforme vaig anunciar el passat dilluns, que estava preparada, que evidentment des del punt de vista tècnic no ha sigut possible portar-la, i entenem que hi ha actuacions que evidentment sí que requereixen de la màxima urgència des del punt de vista d'avançar els plaços. Gràcies, senyor Agustí. Anem a passar pues, a la votació. Vots a favor d'aquest punt? Vale. Sí, vots en contra? I abstencions no n'hi ha. Passem al fons. Alguna intervenció? Sí, l'ordre normal, sí. No era per si es donava mitja explicació, però vostès ja la tenen tota, se li va remetre i tots han pogut veure la modificació. I sinó que, per tant, no fa falta que fem més introducció. Senyor Manrique, té vostè la paraula. No, perquè el tenen tots vostès i... Muchas gracias, señora alcaldesa. Bien, manifestar que bueno, he votado en contra de la urgencia. Es evidente que si el pasado mes de agosto hubo una modificación de crédito de más de 260.000 euros, hoy hay una nueva modificación de crédito que afecta a más de 240.000 euros en proyectos que ya se sabían que había que atender hace tan apenas 30 días. O sea, como son lo que afecta al vial de San Jaime, el Museo del Juguete o las instalaciones deportivas. Por lo que nuevamente estos hechos vuelven a refrendar la forma de gobernar de este equipo de gobierno, incapaz de gestionar, hace un momento lo comentábamos, incapaz de gestionar con anticipación, mermando los recursos propios del ayuntamiento, incluso a nivel de personal, desviando las labores de los mismos a resolver su mediocre forma de gobernar, presentando por vía de urgencia esta modificación. Y nada más. Muchas gracias. Gracias a usted. ¿Alguna intervención más? Señor Martínez, te voy a dar la palabra. Sí, també molt breument, perquè crec que és un tema molt, molt clar. És una modificació de crèdit, de les moltes que es poden fer en l'Ajuntament. Evidentment, estem a final d'any. Les qüestions que es plantegen en la modificació, que això és una ferramenta que se té de quan s'està governant per a poder fer, portar endavant projectes, és la que és. Està clar que tal vegada fa 30 dies i bueno, s'ha tingut que generar el crèdit a través de la baixada de sous, d'aquestes partides dels sous que no s'utilitzen, de les places que no estan cobertes i que se va alliberant cada mes, a més de, bueno, ja finiquitar el fons de contingència,
i això és una qüestió, que és la forma en què s'ha fet. Però bueno, al final del que votem així no és la forma, sinó que votem és el fondo, i entenem que totes les qüestions que se plantegen són qüestions normals, que han pogut anar a aparèixer de xicotets projectes i que se doten pressupostàriament. No tenim res en contra del tema del carril bici ni dels arreglos que van a fer en la pista de ciclisme, el tema de l'ascensor, el mobiliari, el tema del circuit saludable o el tema també de, que se planteja de l'adquisició d'un vehicle també per a policia. És a dir, no tenim cap tipus de problema i ens pareix bé, per tant votarem de forma favorable a aquesta modificació de crèdit. Gràcies, senyor Martínez. Senyor Beltrán, té la paraula. Moltíssimes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, una modificació de crèdit que ve generada, no?, bueno, la baixa de les partides de capítol 1, com ja s'ha comentat, perquè el pressupost va executant-se i conforme va acabant-se el temps se van generant partides que no se gasten, que es tenen que gastar i invertir-se en altres projectes necessaris i més a curt plaç, no? Perquè el període d'execució és més curt, que tenen 2 mesos per a executar-los, 2 mesos i pico, i clar, per això se fan aquestes modificacions. Generes crèdit i el apliques a uns projectes que creiem que són necessaris, com és el tema de l'ascensor, del museu, com és el tema del vehicle de policia, pues, cadires, el magatzem del cementeri per guardar la màquina, la de la pista de ciclisme, el circuit, com s'ha comentat també. Bueno, i les necessitats que creiem que són urgents i que poden executar-se antes de que acabe este període pressupostari. I que, pues lo que ha comentat, que aquests diners, tant del fons de contingència, no anem a deixar-ho i bloquejar-ho fins al mes de novembre, perquè entonces perdríem més diners. Entonces, tres canals generen crèdit gastant-los, periodificant-lo, per a que al final d'any acabes gastant tots els diners que toca en aquest pressupost. Segur que el senyor Manrique se deixarà tots els diners al final per després perdre'ls. Se veu que ell té una altra forma de gestionar el pressupost diferent que tots els ajuntaments d'aquest país. Gràcies. A vostè, senyor Agustí. Sí, bé, moltes gràcies. Jo, en principi, contestar un poc, evidentment, a les crítiques que se sempre fica damunt de la taula el senyor Manrique, és que és tot el contrari. Si este regidor d'Hisenda o este equip de govern, dona igual, no?, qui d'alguna manera té la responsabilitat més directa o més indirecta, és a dir, no és un problema les inversions ni del que volem fer, sinó és la financiació, és a dir, d'on ho podem fer. I és evident que ho he explicat així en alguna ocasió, enguany ens hem encontrat un problema que és la no possibilitat d'utilitzar el remanent de tesoreria per a gastos generals o per a generar inversions. I es vaig dir així, i ho torno a repetir, que anàvem a seqüenciar la utilització del capítol 1, però no puc fer-la a principi de l'any, perquè no seria responsable, seria possiblement el contrari. I tampoc hem volgut utilitzar tot el fons de contingència al principi, perquè tampoc seria responsable, i que per tant el que hem fet és, junt amb el Departament de Personal, anar alliberant les quantitats que en teníem del capítol 1, perquè és evident també que el que no anem és a deixar-ho ahir quan tenim la possibilitat, més a més, perquè pràcticament hem tingut una modificació de crèdit per mes. I d'on naix la seguretat en aquest moment d'utilitzar tots els fons de contingència i el capítol 1? Ja ho vaig dir, quan este regidor d'Hisenda i l'equip de govern té la seguretat de que podem pràcticament ja alliberar els diners d'una obra que ens hauria agradat que continuara, que haguem tingut que pagar, però com no ha sigut aixina, doncs també ja es vaig dir que tindrem l'última modificació de crèdit, doncs possiblement a finals de mes o en el pròxim ordinari, per utilitzar algo que el senyor Manrique tampoc puc utilitzar ara. És que, clar, les condicions de temps i les dificultats que poden sorgir són les que són. Jo no sé vostè quina manera tindria de plantejar aquesta situació, però des de luego no existís improvisació en el que volem fer, perquè si tinguérem capacitat de finançament volem fer això i moltíssimes coses més, i estic segur que si vostès gestionaren també, perquè la capacitat de voler fer coses, ja li ho assegure, i les ganes és il·limitada. El que és limitat és l'utilització dels recursos econòmics per poder-les fer. Són dues coses diferents. Per tant, jo sé que no el vaig a convèncer, ja li dic que tampoc és la meva intenció, això ja fa molt de temps que ja he abandonat aquesta idea de vostè convèncer-lo de res, però crec que és evident que sí que hem anat utilitzant en funció de quan podíem, perquè abans no podíem, de la manera que hem entès que era la més raonable. Les inversions que se plantegen, algunes
pues evidentment venen lligades. I li dic algo que és molt fàcil si vol entendre. I així m'avance, ja té la informació per avançar. En la pròxima modificació de crèdit, evidentment una part important anirà a finançar suplements de crèdit que tradicionalment també hem que fer, perquè jo no sé el que ens costa la basura o els increments que pot costar. Nosaltres fem una previsió lineal per més de respecte a l'any anterior i també li avance que enguany hi han vingut factures superiors dins del període d'estiu que es faran afrontar i tindre que suplementar el crèdit, per exemple, en el capítol 2 de Medi Ambient i altres. I això no ho hem fet ara perquè el que hem volgut fer ara és inversions que necessiten el seu temps per plantejar-les. I en la utilització d'aquests diners que lliurarem del trinquet se plantejaran necessitats des del punt de vista del capítol 2 i alguna necessitat des del punt de vista d'inversió i projectes que encara que vostè en el seu dia no li van agradar, com és el carrer Sant Joaquín i tot allò que està plantejat en l'EDUCI i també en el pressupost, doncs dins del que els projectes arriben intentarem tindre la capacitat econòmica per poder finançar-los i perquè arrenquen. I això és el plantejament. Jo me vaig manifestar perquè és evident que no ha sigut una falta de temps a nivell polític, perquè el planejament jo li puc assegurar que el tenia fet, però la utilització del fons de contingència necessita un informe de tesoreria i estava de vacances, i el treball tècnic per a poder realitzar la modificació, pues també el personal fa vacances. Jo en això no li diré res, ni me fa millor ni pitjor, jo l'asseguro que vacances n'he fet molt poques, però crec que també els responsables polítics tenim l'obligació de treballar, però la gent evidentment té les seues vacances, el seu ritme, i ja m'haguera agradat a mi conforme totes, salvo esta, i així no ho vaig manifestar el dilluns passat, que haguera pogut entrar una setmana abans perquè s'haguera pogut dictaminar en comissió. No ha sigut possible, així no hi ha tot el compromís de que el divendres tingueren la modificació a la seva disposició, crec que se va complir i se'ls va remetre tota la informació perquè la pogueren treballar el fin de setmana i per tant jo, senyor Manrique, que no li agrade ja és algo que ni me preocupa. Gràcies, senyor Agustí. Segona intervenció. Passem, per tant, a la votació, si no hi ha ninguna intervenció més. Vots a favor de la modificació de crèdits. Vots en contra. I no cap abstenció. Per tant, queda aprovada. Ara, com no tenim ja mocions, passem directament a l'apartat de precs i preguntes. Conforme venim fent en tots els plens, quins regidors volen fer precs i preguntes? Molt bé, pues començarem avui per la senyora Maria Tormo. Bona vesprada, gràcies senyora alcaldessa. Atenent a que en breu hi serà ja a licitació l'adjudicació de la redacció dels projectes del col·legi Ambaixador Beltrán i Santa Quitèria, m'agradaria que m'explicara on aniria provisionalment les aules del col·legi Ambaixador Beltrán, ja que tenim clar que el col·legi Santa Quitèria es quedarà on està actualment per a passar al seu lloc definitiu. Ja que tenint en compte les notícies que hem vist, que dia que, pues que l'Ajuntament i la comunitat educativa tenien clar que tres centres en aules prefabricades no podien tindre i que, bueno, pues que això que l'Ajuntament alerta de que això no serà viable. Jo, clar, vull preguntar-li en què se basa o si aquesta notícia millor errònia, pot ser, perquè entenent que com a comunitat educativa de l'Ambaixador Beltrán ja se va escoltar per part del regidor que va estar, que els pares i mares buscaven també un altre lloc perquè consideren que també és important el centre, i atenent a comunitat educativa me consta que com a comunitat educativa de la població d'Almassora s'entén el Consell Escolar Municipal, que és l'òrgan consultor i com tots vostès saben, i me consta que tampoc s'ha parlat en este òrgan. Aleshores m'agradaria que pues, o que m'explicara, que me desmentira la notícia o que pues això, que me donara una ubicació per al centre o que simplement l'estan buscant, però que no estarà a la cua d'esperar a que s'acaben l'obra del Regina Violán, que tots esperem que s'acabi el més aviat possible o que comence, no? Però m'agradaria que me contestara això. Gràcies. Senyor Martínez. Gràcies, senyora alcaldessa. Mire, el dia 13 de juliol, vostè, davant en el plenari del dia 13 de juliol, davant dels informes que van ser contraris de legalitat
que tant d'intervenció com de secretaria se van ficar en l'expedient dels acords de l'edificant per a firmar els convenis, bueno, se va escudar en ells, o sigui, se'ls va saltar. No va fer cas i van aprovar en els informes contraris. El dia, precisament el dia 6 de juliol, en el plenari ordinari que van tindre, precisament quan nosaltres li vam preguntar per la reforma del pati de l'IES Álvaro Falomir, vostè se va escudar precisament en els informes contraris d'intervenció per a no executar esa obra que vosaltres li vam dir si anava a executar l'Ajuntament. M'agradaria que m'explicara quina és la diferència dels dos informes, perquè els dos són contraris a la legalitat. També una altra qüestió que volia plantejar-li és que el passat divendres vostè escrivia un article en el qual dia textualment que el portavoz del PP acusa a los técnicos de perder ayudas millonarias en Almassora és hipocresia. Això ho dia vostè textualment. Jo, senyora alcaldessa, voldria i li pregunte que me diga quan he tirat jo la culpa als funcionaris, als tècnics d'esta casa, de perdre i ses ajudes. Voldria que me diguera si està en algun acte, en algun article que jo hagi escrit en aquest sentit, que me diga exactament on ho he dit jo. Una altra qüestió que m'agradaria, i este és un prec, li pregaria que revise l'acte del mes de maig en l'apartat de pres i preguntes, precisament. Ahí veurà que si algú va dir per què no s'havien demanat aquestes subvencions, precisament va ser a instàncies d'una pregunta que van fer des del grup municipal popular, i la senyora Gómez es va contestar que els tècnics no s'havien demanat perquè els tècnics havien dit que no n'hi havia temps per a poder demanar-la. Així que, per favor, que revise aquest acte perquè no van ser nosaltres que vam ficar els tècnics d'aquest ajuntament pel mig. També un altre prec és que revise l'acte del mes d'agost, el mes d'agost, de precs i preguntes, on precisament davant d'aquesta mateixa problemàtica, perquè no és la primera vegada que l'hem tractat en aquest plenari, el Partit Popular va ficar dues solucions, dues, i li pregue que revise aquest acte, on diem, per un costat, o bé, que és el que s'haguera pogut fer, era o implementar hores extres als funcionaris per a que, si el temps era escàs, que poguérem, pues, en hores fora del treball habitual, per les vesprades o quan consideren oportú, poder arribar a temps, i és una responsabilitat de vostès. Per cert, s'han passat 5 decrets este mes de pago d'hores extres, vull dir que és algo habitual. O l'altra qüestió que van ficar damunt de la taula era que també s'haguera pogut contratar una empresa externa, algo que vostès també fan de forma habitual, i encarregar-li el que poguera fer aquesta sol·licitud i evitar la pèrdua d'aquestes subvencions. Ho dic per no tergiversar, perquè en cap moment nosaltres ho hem dit. Per tant, li pregué que revise també l'acte del mes d'agost. També li pregaria que s'arreplegara en l'acte, que és absolutament fals el que nosaltres haguem dit que els tècnics són els culpables d'aquesta pèrdua. Nosaltres hem valorat en 1,5 milions d'euros, i és una estimació absolutament, crec que normal, vistes les convocatòries, perquè, i li ho dic en l'experiència de 12 anys de govern, en l'únic que tinc que parlar dels tècnics és de recolzament i d'absoluta professionalitat. Per tant, li pregue que queden, i així no quedarà, reflejat en l'acte, aquestes manifestacions. Passant a una altra qüestió, també jo considero que és absolutament lògic, senyora Galí, que vostès, quan aconseguissin els 5 milions d'euros dels fons EDUCI, és absolutament lògic que traguen pit i que facin, pues, bueno, la propaganda que tenen que fer. És absolutament lògic i normal que ho facin. És lícit, absolutament lícit. Però també li pregaria que revise l'acte del mes de maig, perquè en concret, i li concrete, quan la senyora Gómez, torna a repetir, va comentar que els tècnics no els havia donat temps, i va argumentar que demanaríem a tres subvencions al respecte de patrimoni quan la Generalitat a les següents convocatòries. Pues bé,
Precisament, vam veure el dia 4 de setembre, fa escassos dies, va ser la resolució d'una altra convocatòria, que va ser també precisament de la Generalitat, per al mateix concepte i que tampoc s'han demanat. Simplement dir-li que ajuntaments com Nules o com Morella han rebut de l'ordre de 300.000 euros cada un. I sempre, vostès saben que en aquest tipus de subvencions sempre han demanat que foren fons per a demanar la millora del Torrelló. I, bueno, voldríem saber, en aquest cas, com se mos va assegurar, que se demanarien les siguients, perquè aquestes no s'han demanat, perquè no estem en la resolució ni concedides ni sol·licitades. És a dir, no les hem sol·licitat. I després ja, per a finalitzar, voldria també fer-li un comentari, senyora alcaldessa, perquè l'altre dia comentaven en una notícia que o bé havien amortitzat o anaven a amortitzar 900.000 euros que eren encara de crèdits sobre l'avenida Generalitat. Jo m'agradaria donar-li uns datos, ¿vale? I després fer-li la pregunta. En l'any 2012 n'hi haven una deuda de 6.850.000 euros. En l'any 2013, que va ser quan se va demanar el crèdit per a poder pagar la famosa sentència, vam arribar fins a 12.137.000 euros. En l'any 2014 se van amortitzar, de forma que vostès, quan van entrar en el 2015, n'hi havia una deuda de 5.611.897 euros, és a dir, menor. El que ve a demostrar és que en l'any 2013 se van augmentar aquests 5,2 milions d'euros, però que en el 2015, quan vostès entren, n'hi havien a final d'any un total, s'havien rebaixat, com li dia, fins a un total de 5.600.000 euros, que era el que vostès van rebre. Per tant, jo el que, en base a aquests datos que li dic, m'agradaria que me diguera exactament quin és el crèdit, en quina entitat bancària és en la que vostès van a amortitzar o han amortitzat aquests 900.000 euros que eren encara de la deuda de la Generalitat Valenciana, quan aquest equip de govern, en l'any 2014, van amortitzar i van refinanciar la resta de crèdits perquè, evidentment, els tipus eren més barats. M'agradaria que me responguera quin és l'entitat bancària i el número de pòlissa d'aquest crèdit. Gràcies, senyor Martínez. Les preguntes del senyor Manrique. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, nuevamente, ¿para cuándo puedo esperar la contestación en cuanto a la demanda de plazas para la escuela de Estiu que hubo en las dos últimas quincenas, en las dos quincenas de julio que se ofertaron y no me dieron la correspondiente contestación a lo que pedía en la instancia presentada el 5 de julio de 2018 con registro 9.598 y que también he reclamado en repetidas ocasiones en las correspondientes comisiones informativas, sin ir más lejos en la última de esta pasada semana que dijo la señora Tormo del Grupo Socialista que me la iba a facilitar y a día de hoy todavía no me ha llegado contestación. En lo sucesivo, y ya que no es la primera vez que pasa, ruego que en sus contestaciones al menos den traslado de cuanto se les pide y no entren a hacer valoraciones de lo que no se les pide. Otra pregunta es que el pasado 1 de junio también le presenté instancia con registro de entrada 7.577 para que me facilitaran copia de la factura de la merienda del día del mayor de las pasadas fiestas de Santa Quiteria, saber si ya la han presentado y para cuándo puedo esperar respuesta desde el mes de junio. Yo no sé ya que si hay que hacerles la ola para que contesten a las instancias. Un ruego, les rogaría pues que repasen y revisen la fuente de la Plaza Santa Teresa. Sin ir más lejos, este fin de semana me llegó que no funcionaba, pues les ruego que la puedan poner en marcha a la mayor brevedad posible. Sobre lo que tanto he reivindicado por activa y por pasiva también, lo que es en cuanto a la limpieza del barranco en el puente a la altura de la rotonda,
Yo simplemente quiero que sean conscientes del problema que han tenido en la localidad de Cebolla, la provincia de Toledo, que en apenas 30 minutos cayeron más de 40 litros por metro cuadrado, o de esta misma mañana en el sur de la Comunidad Valenciana. Yo les pido, espero de verdad que estos episodios no los podamos ver nunca aquí y que puedan provocar daños que de alguna manera se hubieran podido solventar, pese a que dicen ustedes que son los técnicos los que han supervisado la zona y que no revisten ningún tipo de problema. Yo esos informes no me han llegado todavía. Les pido y les ruego que me hagan llegar una copia de ese informe, si realmente esa zona no requiere de una acción de limpieza de lo que es el arbolado y de malas hierbas, porque ya les digo que estos episodios, cuanto menos, preocupan de lo que se ha dado y lo que puede venir aquí si se dieran en Almazora o en los lindes de Almazora y Castellón por el barranco, el cauce del barranco. Otro ruego que se tenga en cuenta, también lo he comentado en alguna comisión informativa en repetidas ocasiones, el número de personas que tienen movilidad reducida en los alrededores de la calle San Fernando para dotar de más cajetines de aparcamiento, una demanda vecinal repetida periódicamente ante la escasez de los mismos. Ya que, pues evidentemente, cuando estas personas tienen que transportar algún tipo de compras o pues tienen la dificultad de tener que aparcar en zonas lejanas por la escasez de estos cajetines. Otro ruego sería nuevamente a la señora alcaldesa. Les recuerdo por enésima vez que está incumpliendo mes tras mes el acuerdo plenario que se aprobó en su día, de que se diera cuenta de la situación de cuántos acuerdos se aprueban en las correspondientes sesiones plenarias, en la periodicidad que en su día se aprobaron por la corporación. Recordarle el grado de cumplimiento que conlleva cuando se aprueban en los plenos. Yo no sé ya cómo califica esto, si de mediocridad, de incompetencia, ustedes mismos póngale el adjetivo que requieran. Pero es que es mes tras mes, pleno tras pleno, el que al fin y al cabo, un acuerdo que se aprobó y que sigue todavía por cumplirse. Y por último, en el pasado pleno de 6 de julio le pregunté que quería que me explicasen qué méritos tuvo la coordinadora del SIAC para tener la distinción policial del pasado 1 de julio a título personal y no fuera reconocido a todo el departamento. Con fecha 6 de agosto, es decir, después de la celebración del pleno, le presenté por escrito instancia para que me facilitaran estos motivos por escritos. Con fecha 29 de agosto, remiten contestación al respecto diciendo que me fue contestado en la sesión plenaria del día 6 de julio de 2018. En la última comisión les rogué que le hicieran llegar a su grupo, pues que ya que hice la petición por escrita, me facilitaran copia de estas circunstancias que motivaron el darle reconocimiento a título personal a la coordinadora, y no sé si tiene voluntad de contestar o no. Yo simplemente le ruego que conteste por escrito a las peticiones que se le hacen mediante instancia, en virtud de la transparencia que usted misma defiende y de la que deja mucho que desear como presidenta del Ayuntamiento de Almazora, señora Galí, y de la que hace poco, por aplicar en virtud de la demora en las contestaciones de las instancias que, como concejal en pro de ejercer mi labor fiscalizadora, coarta teniendo que reclamarlas constantemente. Algo que diferencia claramente al actual equipo de gobierno presidido por la representante socialista, señora Galí, que es usted, del periodo que presidió la representante de Compromís, la señora Nicolau, es que estos últimos eran, con diferencia, mucho más transparentes y diligentes a la hora de dar contestaciones a las correspondientes peticiones. Yo simplemente le digo que si las peticiones se hacen por escrito, contesten por escrito y no mareen la perdiz con contestaciones banales que, al fin y al cabo, no llegan a la satisfacción, en este caso, de mi persona. Así que, simplemente, para una mejor transparencia, lo dicho, que dé tiempo en cuenta, en tiempo y forma de lo que se le solicita y deje de divagar en contestaciones que no llevan a ninguna parte. Muchas gracias. Señora Dagan. Señor Viñas. Sí, gracias de nou. Volia fer un prec i una pregunta. La pregunta va relacionar en la moció que s'aprovarà en maig respecte a la implantació de coneixements de recepta bàsica en els centres docents d'Almassora. M'agradaria saber com estan els temes, si s'ha avançat alguna cosa, aprofitant que això ha començat el curs escolar,
i si s'hi ha contactat tant en els centres docents com en els distints departaments d'infermeria. I després el prec seria, ens han aplegat algunes queixes per part de les associacions que comparteixen el local social del carrer Sant Felipe respecte a l'incompliment d'horaris per part de la persona encarregada de l'abastiment. Ens agradaria que averiguaren si això és així i que prengueren les mesures corresponents. Gràcies. A vostè. Ara sí, senyora Magán. Gracias, señora alcaldesa. Ante todo voy a hacerle un ruego y que me gustaría, de verdad, encarecidamente que lo tenga en cuenta. Al señor Manrique se le contesta casi todo lo que está diciendo aquí en las comisiones, y no una vez, muchas. Yo le pido encarecidamente que los demás concejales de este ayuntamiento que tengamos que hacer preguntas seamos antes que él, porque si él vuelve a hacer lo que hace siempre, yo me levantaré y me marcharé. Porque creo que no es justo para nadie que repita lo mismo aquí en las comisiones y aquí y en las comisiones una y otra vez, una y otra vez, una y otra vez. Se le responde, se le contesta, se le ha explicado por activa y por pasiva, por escrito, en chino y en latín. Da igual. Él nunca está conforme. Y creo que es una falta de respeto a los demás. Yo puedo preguntar aquí algo que he preguntado en una comisión. Y puedo volver a preguntarlo si la respuesta no me ha convencido o no es la que yo creo que debería. Pero de eso, a que sea continuamente, en cada pleno, en cada momento, yo creo que no tiene derecho a hacernos pasar por esto. Porque él es el primero que no soporta absolutamente nada de nadie. El que da respeto, recibe respeto. El que no da respeto, no lo recibe. Esa es mi opinión. Y se lo ruego encarecidamente, señora alcaldesa. Y ahora, por favor, voy a seguir. Voy a empezar, perdón, por los ruegos. ¿Vale? Perdón. A ver, los ruegos, mire, esto es una cosa que es verdad que el señor Roger lo tuvo en cuenta, pero yo querría que me explicase si van a tardar mucho en hacer los pasos de peatones que cruzan la calle Purísima con Juan de Austria. Porque hay un tema ahí, es una zona un poco delicada para los críos, para el parque, entonces han vuelto a preguntármelo y yo le pregunto. Esto es un ruego y una pregunta, que no tardan demasiado. Después, quería decirle al señor John Antonio Trenco, el pleno pasado, cuando hablamos del agua potable que aunque se baldea en las calles, yo me he informado del tema con la plataforma de la contaminación. Ellos están muy al día en estos temas y es bastante más fácil de lo que creemos limpiar las calles, baldear las calles con agua no potable y regar los parques. Yo ruego al ayuntamiento que si puede se implique en el paso que se tiene que dar para llegar ahí, porque vivimos una zona que aunque Almazora no tenga problemas de sequía, vivimos una zona que hay que tener mucha precaución en este tema. Esto es un ruego por parte de nuestro grupo. Después quería hacer, por ejemplo, un ruego porque en el mercado sigue habiendo problemas. Nos llegan que hay problemas de sitio, de pagos, de historias. Entonces yo la única solución que les pude decir a estas personas es rogar al ayuntamiento que cree una ordenanza. Si no es en un ruego, pues haría como ha hecho el señor Martínez, una moción para traerla, porque hay personas que estas historias no les va bien. Y me refiero al señor Martínez porque el señor Agustí ha dicho que para hablar de la playa no hacía falta una moción y todo eso, y la ha hecho porque cree que es bueno. Yo creo que si no hacen caso con un ruego, porque no, por lo que sea, pues una moción. Es un ruego. Luego sigue habiendo zonas y rogaría que también un control sobre ruidos. En la zona, por ejemplo, donde está la pastelería Silvia, ahí hay bastantes quejas de ruido. En la avenida José Ortiz, donde Modas Mota, hay bastante ruido. Hay horas muy determinadas que la gente tiene problemas. Y más en verano, que se abren las ventanas y molesta mucho. Eso es otro ruego. Y luego, bueno, pues ahora querría decirles las preguntas. Por ejemplo, hay una pregunta que me han hecho muchos ciudadanos y es muy curiosa porque no sabía qué contestarles. La reforma que han hecho del agua y todo esto, ¿esto lo ha pagado el ayuntamiento, lo ha pagado Facsa? Y les explico, mucha gente cuando me pregunta me dice que Facsa cada año le pagamos más, el contrato exige que hay que pagarle y las facturas del agua suben. ¿Esto lo ha pagado Facsa, lo paga el ayuntamiento? Esto es una respuesta que ellos quieren que ustedes aquí en el pleno contesten, si pueden, por supuesto. Y luego hay una noticia que el AMPA del instituto también nos preguntó. Ha salido una noticia que han hecho un estudio sobre el Álvaro Falomir,
que está en mal estado, van a hacer un informe. ¿Esto quién lo hace? ¿Consellería? ¿El ayuntamiento? ¿Qué va a hacerse con ese informe? Porque, a ver, todos sabemos que ya se han hecho varios que está muy mal, el instituto, la electricidad. Entonces queríamos saber si ese informe dónde va a ir, qué va a pasar y si se va a hacer algo rápido, porque la verdad es que está en condiciones pésimas. Y después, pues supongo que es para el señor Joan Antonio Trenco otra vez, es que lo tenía, ¿eh? Aquí en la calle Ezequia Parra, al lado del colegio Ochando, ha habido quejas de voluntarias, de cuidadoras de colonias de gatos. Dicen que fue el ayuntamiento el que tapió una colonia de gatos. Yo le pregunto al señor Joan Antonio Trenco, porque según él es el que puede contestarme, y querría saber si eso es verdad, si no es verdad, y si se hizo, si constataron que dentro no había animales. Bueno, usted me contesta después. Y después, cuando se llegó al acuerdo con las voluntarias de cuidadoras de colonias, todo esto, se dijo que se les iba a dar un carnet de voluntariado, como que son las que se encargan de esto, pero no tienen ni el carnet, ni se ha retocado la ordenanza, ni se ha hecho nada. Entonces, eso es otra pregunta que además me lo ha hecho mucha gente, más de las de lo que creen. Entonces, querría saber alguna de estas respuestas, por lo menos para que ellos lo sepan, lo que pretenden hacer. Nada, muchísimas gracias. Pues gracias a usted, señora Bagán. Voy a empezar, ya casi que la tingara fresquet, comence per respondre-li a vostè. En quant als passos de patrons del carrer La Puríssima Juan de Àustria, que no estan pintats encara, perquè en aquest moment encara no està en vigor el nou contracte de senyalètica, hem fet ja, està obert el procediment, s'han presentat les empreses i només està pendent de determinar quina serà l'empresa adjudicatària del contracte i en quan estiga la primera prioritat que van a tindre és printar entrades de minusvàlid que tenim també pendents perquè en aquests moments no hi ha contracte i volien donar-li aquesta prioritat i a continuació aquestes peticions d'increment de la seguretat, inclosa aquesta que tenim des de fa temps també damunt de la taula. En quant a la seva el control de sorolls que ens ha fet aplegar de la pasteleria Sílvia i Modas Mota, entenc que seran sorolls del tràfic de motos, vale, pues pues com són de motos prenc nota per a comentar-ho en el cap de policia per a ficar allà algun control en algun moment. I quan a la reforma, les obres que s'estan fent per l'empresa adjudicatària del contracte de l'aigua, de Facsa, venen previstes en el propi contracte. En aquell moment que se va fer el contracte se va destinar unes quantitats per a fer inversions, unes inversions que n'hi haven previstes en el contracte quan se va adjudicar, i així el que se fa és hem anat donant prioritat a quines ens han paregut dins d'aquests fons que anualment n'hi ha per a fer inversions, doncs hem anat determinant quines eren les prioritàries, quines pensaven que anaven a defensar. Vam pensar en tota aquesta zona del poble, pues perquè per indicació del propi tècnic d'enginyer de la casa, que ens va indicar que donaria supondria una millora important, i les està se fan dins del contracte de l'aigua, les està fent Facsa a través de l'empresa que ells han contratat per a fer aquestes obres. Per tant, els diners venen d'aquest contracte de l'aigua al que li faig referència. En quant a la qüestió que m'ha presentat de l'AMPA de l'Álvaro Falomir, d'aquest informe, se trata, quan vam estar parlant en conselleria dins del programa Edificant, se va plantejar la reforma de l'Álvaro Falomir, com vostès coneixen, ja ho hem explicat, vam explicar que hi havia una part que era d'ampliació, que serà una nova construcció, però hi ha una altra part que és de reforma. La reforma recau també amb un bé d'interès local, per tant, està en alguna manera regulada d'una forma més proteccionista el que és aquest edifici, i des de la conselleria se'ns va dir que abans de procedir a la reforma de l'institut creien convenient que se fera aquest informe de les patologies de la construcció actual, perquè pensaven que podia d'aquesta forma fer-se millor
l'informe, el projecte posterior. Per tant, l'Ajuntament també, des d'ací de l'equip de govern, van pensar, oferimos nosaltres a que ens delegaren també la competència per a fer i s'encàrrec per a poder-lo fer més ràpidament d'esta manera, cosa que ja hem demanat a la conselleria. Li hem demanat que ens delegue les competències per a pues encarregar, se farà una licitació i s'encarregarà al tècnic que corresponga i se informe, que és un informe sobre les patologies de l'edifici actual i que servirà com a base per al projecte posterior. I el pagarà, evidentment, la conselleria, aunque des d'ací de l'Ajuntament ens encarreguem del tràmit de licitació. En quant a la séquia Parra, sí que jo també tinc coneixement de que se va tapiar un solar allí i pareixia que s'havia quedat algun animal, però no se va fer per aquest ajuntament, sinó per el propi propietari del local, no del solar, no és un solar municipal, així no tapiem més que no són públics. En quant al carnet de voluntaris de gats, jo crec que també ho vaig comentar, però la previsió era, en el moment en què se fera la modificació de l'ordenança per lo de l'assumpte de la plaça de gossos, volíem aprofitar per a fer certes modificacions. Jo crec que li vaig explicar a vostès que no havia sigut possible introduir-lo en aquest moment perquè ja havia passat el tràmit d'exposició pública i, per tant, no podia tornar-se a exposar públicament i no volíem incloure unes reformes que no s'havien exposat públicament, a part de que no era tècnicament possible, i ara estem preparant una nova modificació per a poder ficar i implementar aquestes mesures com la del carnet, que va quedar fora pues perquè no se podia aprofitar el tràmit anterior. En quant a les preguntes que ha fet, en això crec que li he respost ja a totes, perquè el de l'aigua potable sí que vam estar mirant els mecanismes, supon que el senyor Drenco li haurà comentat, i mirarem més si hi ha algun més fàcil respecte a això. I els problemes del mercat jo mateixa li vaig apuntar que sí, miraríem de fer una ordenança per a reglamentar com s'adjudiquen les places i regular lo que ara no està. En quant a les preguntes del senyor Vinyals, lo de la RCP se té en compte des del Departament d'Educació, conforme se va aprovar la modificació. També li van dir que estaven treballant ara en la infermera per a escoles i aquesta seria la fórmula per a introduir aquests coneixements de RCP i és en el que estan treballant ara en el Departament d'Educació. I en quant al local social de Sant Felipe, pues, també ens han arreplegat també a nosaltres les queixes. En diverses ocasions Susana Nicolau ha parlat en el ordenança d'aquell local, que ordenança i adjudicatari del bar, fa les dues funcions, però li ho tornarem a recordar l'obligació que té de tindre obert en les hores en què fica el plec en el plec que té firmat en nosaltres. Respecte a les preguntes que m'ha fet el senyor Manrique, les places de l'escola de l'estiu, li conteste que ja li he contestat perquè és que ho he fet. En quant a la factura del berenar, també li vam dir que quan la tinguérem li la farem aplegar, s'ha pagat recentment i li la farem aplegar. En quant a la font de la plaça Santa Teresa, li agraïsc que ens ho comenti i passarem a veure què passa. La neteja del barranc pues, també està sobradament contestat en plenos i comissions. El cas que vostè fica com a exemple crec que res té que veure, són vivendes que estan en el caos d'un barranc, una vinguda d'aigua, pues han tingut la desgràcia d'estar allí, però bé. Ja, de totes formes, respecte a aquest punt ja li he contestat. En quant a donar comptes en els plens, també li he contestat ja. I en quant als mèrits de la senyora Maria Antònia, pues, també li he contestat de les dues formes. Oralment, en un ple i per escrit també li he contestat per escrit també, li vam donar recentment, sí, per escrit li he dit que li vaig contestar en el ple. Si vostè m'ho pregunta, ara li ho torne a dir, ja li vaig contestar en el ple, ja li ho he contestat per escrit i oralment. En quant a les preguntes, mire, senyor Manrique, incidisca les vegades que ja li he dit, jo... No, si és que li he contestat, que no li conteste el que a vostè li agrade és una cosa, però que contestar-li, li he contestat. Mire,
Bueno, no anem a discutir. Mire, senyor Manrique, no anem a discutir en cap cas. Està contestat. En quant a les preguntes formulades per la senyora Maria Tormo, en quant la informació pot ser que a lo millor no se donara en el periòdic, pot ser perquè jo no mai he dit que no puguen estar tots en aules prefabricades, al contrari, he dit que no podem estar esperant-nos per a solventar-lo. Sí que vaig dir que el que no podíem tindre era, a més, sumar l'Institut en Obres i Tots Foro, i vaig explicar la possibilitat que s'havia treballat des de l'Ajuntament, des dels tècnics municipals, de fer l'Institut en dues fases, una la d'ampliació i l'altra de reforma, perquè d'aquesta forma no tingueren que desplaçar a tots els estudiants de l'Ajuntament a aules prefabricades, perquè entonces sí que pensàvem que se sumaven massa alumnes en aules prefabricades i no era fàcil ubicar-los. Per tant, la solució que donàvem era que des de l'Institut se poguera fer en dues fases, de manera que no se tingueren que anar a unes aules prefabricades, i si algú se tinguera que desplaçar, que fora molt poc, i estàvem mirant la zona de l'aparcament dels camps de Boqueres, que pensàvem que en això ho podríem solventar i no se menjarien de la seva zona. Respecte als del Col·legi Santa Quitèria, com vostè bé ha dit, no hi ha que desplaçar-los perquè ells se menjaran de les seues aules una volta estiga al col·le fet i aniran al col·le fet, i quedava els alumnes del Col·legi Embaixador, que des de l'equip de govern i també des de la conselleria se treballaven en dues hipòtesis. La primera d'elles era concloses les obres del Regina Violant, que per la informació que tenim sí que estaran entenem que se podran concloure abans de que tinguem que desplaçar alumnes del Col·legi Embaixador, anirien els xiques d'Embaixador al Col·legi Regina. Si això no era possible, es podríem segurament desplaçar al lloc que ara ocupa el Col·legi Santa Quitèria. Barallàvem, tenim aquestes dues possibilitats per a traslladar a l'alumnat d'Embaixador Beltrán. També va vindre una representant de l'AMPA esta setmana a parlar amb mi. Es van dir que si finalment tenien que anar al lloc on està ocupant el Reginac, pues que intentaríem facilitar el transport dels alumnes pues ficant un autobús o algo, per a que entenem que es desplacen prou de la seva zona, que tingueren un servei per a poder anar i tornar més fàcilment. Ara ja vam aquestes dues possibilitats. Molt bé, el senyor Martínez me pregunta que quina diferència hi havia en els informes en contra que s'havien fet en l'edificant i el de la reforma del pati de l'Álvaro Falomir. Jo la diferència que trobava fonamental en aquests dos era, per una part, que en l'Álvaro Falomir se tracta d'un centre que el manteniment no depèn de l'Ajuntament, i per tant entenc que aquesta reforma se tenia que acometre per la conselleria, perquè si no, no podríem pagar-lo, pues perquè el senyor interventor no ens deixa invertir diners en aquells centres que l'Ajuntament ni siquiera té competència per al seu manteniment, i en canvi en el cas de l'edificant ve reglat, és la conselleria la que ens concedeix les competències per a poder acometre unes inversions, i per tant el senyor interventor entenc que en aquest cas no va ficar-me ningú reparo. Jo ja ho vaig dir en aquell moment. En aquell moment el senyor interventor i el senyor secretari coincidien que si en algun cas se produguera algun sobrecost, entonces ells entenien que no hi hauria crèdit per a pagar-lo, però parlava de futur. Ara, jo crec que la diferència és fonamental. En este sí que hi ha un procediment en el que se deixen les competències per a fer-ho i es tenen els diners de conselleria. Vostè estava, en aquell cas, en el de l'Álvaro Falomir, estava en recursos propis de l'Ajuntament a cometre una inversió en un bé que ja ens haurà agradat a nosaltres i al senyor Trenco, Xavi Trenco també, poder-ho solventar d'aquesta manera, arreglar-hi la pista i ficar allà al club a entrenar, però no és possible pel que jo li dic, i crec que la diferència és fonamental entre els dos reparos. Després vostè m'ha fet totes les reflexions
que de respecte a les subvencions, que jo també volia dir-li que no s'ha perdut ninguna subvenció, sinó que s'ha decidit, s'ha pres la decisió en ocasions de no demanar algunes subvencions, així unes, hem explicat els motius. Subvencions neixen tots els dies i suposa que aquest equip de govern, al igual que l'equip de govern en el que vostè estava en un altre moment, n'hi haven algunes que creia convenient demanar-les i les demanaven i unes altres no, però mai d'este que jo sàpia des de l'oposició s'ha fet un compte de totes aquelles que no demanaven i les ficaven en el passiu de les que s'han perdut, perquè no s'han demanat, però és que seria impossible i no crec que hi hagi ningun ajuntament en Espanya que demani absolutament totes les subvencions que hissen pràcticament tots els dies, perquè no tindríem prou de personal per a fer-ho. Que a vostè li parega que hi ha algunes més convenient demanar-les o no, pues bueno, ahí podríem entrar a parlar, però que jo no conec a ningú que demani absolutament totes, sobretot en la càrrega burocràtica que porta el demanar cada una de les subvencions i el treball que porta això darrere. I respecte a les del Torrelló en concret que vostè me pregunta, pues ja li preguntaré a la senyora Gómez pues, per si han tornat a eixir i el motiu per el que a lo millor no s'han demanat. En quant a... Vostè m'ha preguntat també per quin era el préstec que ara va amortitzar-se. Va amortitzar-se íntegrament el préstec que es va demanar a la Caixa i que va prové de la refinanciació que se va portar a terme en 2014. Jo crec que quan vostès van agarrar per a pagar aquell deute de l'Avinguda Generalitat, se va fer un crèdit tot en un i després se va traure, se va refinanciar en parts més menudes per aprofitar-se de noves condicions de mercat. I això ve de, entonces, si vostè ara vol dir que ja s'havia amortitzat el de l'Avinguda Generalitat i els diners que quedaven per pagar eren per una altra cosa, doncs mire, jo no sé com hi ha manera de distingir quan s'han demanat els diners quins són, els que s'han amortitzat o no. Jo l'únic que sé és que hi haven uns deutes, jo sé que hi ha uns deutes, que en un principi era un únic préstec, després se va repartir en diversos préstecs, jo li dic que ara el que va amortitzar-se totalment és el que queda en la Caixa per un import de 900.000 euros i que se situarà completament per 900.000 euros, prové de 2014, i que en estos moments, i que quan això estiga fet, baixarà l'endeutament d'este ajuntament per baix dels 2 milions d'euros. Això és el que jo vaig reflectir en aquell moment. I jo crec que en això hem contestat a totes les preguntes que s'han fet i que podem alçar la sessió. Bona vesprada a tots.